Em dic Francesc Pinyes Brocard, vaig néixer a Valls el 30 de maig de 1942, al carrer Sant Francesc. El meu pare era de Valls, la meva mare era de Manresa. Per part paterna, el pare de Valls, l'avi, el besavi i el rebesavi, tots eren de Valls, tots. I per part de mare, doncs no, venia de Manresa. Es van conèixer tots dos fent el pare al servei militar a Gavà, es van enamorar, la mare té molta història, Jo també la vaig fer a la família Gavà, que no cal que m'allargui perquè, sí, perquè d'una casualitat que la meva mare havia treballat amb la mare del Borrut. El Borrut era un casteller dels castellers de Barcelona, ara ja és mort. I bé, hi havien treballat juntes a Gavà. La meva mare, els meus pares, van tenir quatre fills, que no vol dir que haguéssim estat quatre germans. Se'ls hi morien. O sigui, la meva mare ja es va casar gran, i el pare també, ja tenien 33 anys, i neix el primer fill, que es deia Josep Maria, i van a buscar el segon, al cap de 3 anys, se'ls hi mor el primer. Van a buscar un altre, i en tenien dos, i aquell se torna a morir, a l'any 41. I llavors ja se n'hi havien mort dos. I llavors la mare, llavors, esclar, ja tenia 41 anys. I amb allò que hi havia del raccionament i fins que s'havia d'anar, va anar a l'Ajuntament i amb el senyor que se'n cuidava, doncs, li va dir, tingui, això ja s'ho pot quedar. I aquell senyor, que es deia Roque, li va dir, oh, escolti, senyora, que vostè encara està de bon camp, en fi, no sé què li va dir exactament. I van arribar a casa i s'ho van arraonar amb el pare i llavors em van anar a buscar a mi. I, per tant, la mare ja tenia 42 anys quan jo vaig néixer. Quan jo en tenia 9 i el segon ne tenia 14, es mor el de 14. Llavors, esclar, jo vaig quedar únic. Clar, la mare a mi sempre em va portar, com aquell que diu, doncs, amb un safata, no? Que no em passés alguna cosa. Però bé, precisament, un dels disgustos més grossos que va tenir quan va saber que jo anava als castells. Després, si en cas, això ja ho explicarem com i per què vaig als castells. Quant als estudis érem de casa humil, érem pagesos. A què es dedicava el seu pare? Era pagès. El pare era Pare? pagès, però treballava al molí amb una farinera. Sí, com a anècdota podem explicar que al temps de la guerra, quan hi havia tanta fam, a casa, jo encara no havia nascut, naturalment, a casa es menjaven el pa blanc. Gràcies a que el pare treballava i no va anar a la guerra, explicava que un dia sol va haver d'anar a fer guàrdia amb un polvorí, perquè, esclar, era de primera necessitat la qüestió del pa, i per tant, doncs, havia de treballar. Molt bé. Llavors, jo que sóc, érem humils, doncs, vull dir, bueno, pagesos, però doncs, humils, perquè les terres no eren de propietat, eren d'arrendament. Llavors, com era en aquell temps, la canalla que teníem 4 o 5 anys només, o 6, doncs sempre jugàvem pel carrer. Jo era un d'ells. I una de les coses que jo ja esperava doncs, era quan venia Corpus, llavors sortien els gegants el dejuni de Corpus, que anaven a ballar en cada regidor de l'Ajuntament, i jo doncs, a darrere els gegants. Quan venia la Setmana Santa, doncs, a darrere els armats. I per tant, tot això ho vaig viure de molt petit. I no cal dir, quan venia Sant Joan, a darrere les colles de castellers. Llavors hi havia dues colles. Quan jo ja tinc 6 o 7 anys, eh? Finals dels 40, Ah, diguéssim. això mateix, soc nascut del 42, doncs el 49, doncs ja hi havia la Ja Mutxerra, hi havia dues que colles. era la colla forta, i hi havia la colla vella. I llavors jo, amb aquesta edat que tinc, jo anava a veure els assajos, perquè vivia molt a prop del Portal Nou, i llavors la Mutxerra ensajava a l'Hort dels Alls. I bueno, l'Hort dels Alls és un pastucari, hi ha edificis, i per tant jo sortia de casa i m'anava a veure els assajos. Vull dir que els castells ja, la meva divertició ja era jugar sempre amb els castells, amb els dòminos, o amb les caixes de mistos, aquelles cartrons, sempre fer castells, perquè de jocs, el joc que tenia jo era
era el Mecano, se'n deia Mecano, el zero. Bé, llavors jo tenia el meu germà que tenia 5 anys més que jo, i damunt de les seves espatlles hi anava sempre, perquè a mi germà doncs, també li agradaven molt. Bé, llavors, això, jo no sé si aquí, si necessiteu saber més alguna cosa de la cosa familiar o això, no ho sé, perquè... No. Vostè expliqui el que cregui convenient, eh? Però, sí, tu. Com això? Sí. Res, com explica una mica més com el món de la cultura popular abans d'aquells moments i com t'hi vas anar ficant i bé, sí, llavors a vegades quan me pregunten i el teu primer treball, quin va ser? Doncs el primer treball meu va ser de molt jove, va ser 7 anys, perquè jo vaig ser escolar de la parròquia de Sant Joan, però escolar d'aquells que anàvem a totes, vull dir que anàvem als enterraments i anàvem als funerals. Els batejos no, els feia el sagristà, però els casaments també. I quan s'acabava, que es casaven alguns d'ells molt de matí, doncs llavors quan s'acabava anàvem a veure els novis i el novi. I dèiem que ja, no sé què li dèiem exactament, però li devíem dir la voluntat o hi ha alguna cosa pels escolans. I llavors, doncs mira, si era més o menys generós, doncs es donava 2 o 3 pessetetes. Me recordo que n'hi va haver un de molt ric que se'n va donar 10. Hosti, allò va ser un cas excepcional. Això quan tenia jo, doncs ho vaig fer 3 anys a escola. Qual vol dir que també anava a la processó, anava a les professons que es feien, i jo era dels que portava, per exemple, la professó de la Setmana Santa, se'n feien 2, la del diumenge de Rams i la del divendres sant. I jo era, junt amb un altre company, era el que portava amb els penons que van a darrere els armats, o sigui, obren la processó. Es donava 7 pessetes, 7 pessetes, 7 pessetes amb l'altre. Molt bé. I hi vaig ser escolar, mentre vaig anar a les escoles nacionals, aquí al davant. Ara és la Mare Déu de la Candela. Llavors, quan vaig tenir 9 anys, vaig tenir la sort de poder entrar a l'Acadèmia Almi de grum. A mi, per tant, no li agrada gaire que ho digui, però ho dic, perquè com que és la veritat, és la veritat. Allò va ser una gran oportunitat. Per tant, jo em guanyava el col·legi. Quan els meus companys venien a 2:15, jo, si era l'hivern, ja havia hagut d'anar junt amb un altre company que també era grum, que pels que són joves era botones, llavors, eh? Molt bé. I per tant, doncs llavors allí, doncs bueno, jo vaig tenir la sort d'anar a l'Acadèmia Almi, i a l'Acadèmia Almi hi havia el senyor Ferreres, Anton Ferreres, no feia molts anys que estava establert a l'Acadèmia Almi, i era el lloc on t'ensenyaven més bé d'escriure màquina. Jo vaig saber escriure molt bé a màquina, molt. Era un bon mecanògraf. Un bon mecanògraf vol dir que arribava a les 300 pulsacions per minut. Llavors vaig tenir la sort de que aquí a Valls hi havia una empresa que era la MAI, Mecanismos Auxiliares Industriales, Societat Anònima, que després va ser UTA a l'any 79, United Technologies Automotive, i actualment és LEAR. Està conegut per l'EA. Llavors, quan hi havia una necessitat d'aquesta empresa, que només treballaven uns 60 treballadors, encara en un lloc que en diem la muralla, ja només se'n recorden els que són grans, els que són joves ja no se'n poden recordar. Jo tenia 13 anys, 12, ne tenia 12. I llavors van venir a buscar el director general, el senyor Josep Maria Freixas Cavaller, anava a veure el senyor Ferreres i aviam doncs, si tenia un xiquet que estigués preparat, i bé, el senyor Ferreres ne va presentar 2, un que era més gran que jo i jo. I llavors doncs, bueno, vam anar a fer l'examen, me'n recordo, l'una del migdia, vaig estar fins a les 3, i llavors allà en aquesta empresa hi treballava un senyor que eren íntims amics de casa meva, Josep Maria Güell Rodríguez, conegut pel Güellet, perquè era de l'Escola del Treball i bé. I llavors ell va dir, oh, diu, jo conec un xiquet, el que passa que és molt jove, però escriu molt bé a màquina. Diu, com se diu? Diu, Francisco Pinyes. Ah, diu, doncs aquest ha vingut. I llavors, esclar, l'empenteta que li va donar, perquè va donar bones referències de mi, perquè em coneixia, doncs total, que amb 13 anys, faig els anys el 30 de maig, el 10 de juny jo començava en aquesta empresa. Vaig estar tot un any amb un document
i el que farà la meva dona. Ah. Perquè sortirà. Això sortirà, esperem. Esperem. Bueno, no passa res, ho tallarem. No passa res, però, bueno, per un moment. Bé, vinga, som-hi. Bé, per tant, llavors estava que llavors amb l'empenteta que em va donar aquest senyor vaig entrar jo. O sigui, Ferreres va enfadar que va fer por, perquè era un senyor que es veia això que deia ell. I clar, el senyor Ferreres no ho sabia que jo hi tenia bo allí. Bé, per tant, vaig començar a treballar als 13 anys. Als 13 anys. I vaig treballar sempre a la mateixa empresa fins als 60, pràcticament als 60, em faltaven 4 mesos. O sigui, del 40, això era el 55, del 55 fins al 2001. El 2001 em vaig despedir de tothom, ja hi havia els correus electrònics, i hi havia Àvila, hi havia Cervera, hi havia Roquetes, i bé, allí se me va acabar. Quan jo tinc ja 13 anys, com he dit abans, que hi ha molt bon mecanògraf, el senyor Ferreres li interessava de que es divulgués la cosa de que allí sortien bons mecanògrafs. I em va fer anar, amb 13 anys, me va fer anar, junt amb d'altres companys, els concursos que em sembla que encara els celebren ara a Reus. Els concursos provincials de mecanografia. Que precisament el secretari era un tal Giró, que després el seu fill també va treballar a l'ER. El secretari de la Càmera de Comerç, que era un dels que organitzava el concurs. Bé, llavors allí jo hi vaig als anys 55, 56 i 57. El 57 era que el feien cada 5 anys, el feien regional, de tot Catalunya. I precisament va guanyar una mecanògrafa de Barcelona, una tal Maria Teresa Ferrer. Hi ha hagut un gran mecanògraf aquí a Valls, que es deia Roger Vendrell, molt bo. No vam arribar mai al seu nivell, mai. Però dels que hi anàvem aquí a Valls, jo sempre vaig quedar primer. Fins a l'any 57, que ve ja també una companya del treball i em guanya, de poques pulsacions, potser de 10 o 12. L'any següent, el 58, ell es devia preparar més bé que jo, escrivíem amb les màquines d'escriure, el Lexicons 80, unes màquines grosses, semblaven tancs, a mi anava la mar de bé, aquestes mans grosses que tinc, anava la mar de bé, i per tant, llavors allí, amb quan encara em guanya de més, perquè ell era molt pucre, la gràcia està a no fer faltes. Aquests concursos, no sé si els coneixeu, només és de passada, s'ha d'escriure un text desconegut, ho fèiem en castellà, durant 20 minuts. I per cada falta que feies, és a dir, per cada pulsació, perquè pensem, perquè n'hi ha que diuen i donen un altre nom, ja no se m'acut, i jo discuteixo, no, dic són pulsacions, perquè l'espai no és cap lletra, ni cap accent, però és una pulsació. Per tant, doncs, fet això, 300 pulsacions, anava fent, sembla que en feia 318, no, no vaig arribar a fer, però feia bastantes faltes. I esclar, cada falta treien 10 pulsacions. I per tant, això em perjudicava una mica. Bé, com a cosa ja podríem dir, com a cosa ja de participar i de defensar ja la cosa de Valls. La cosa de Valls, ja dic, 13, 14 i 15, el meu nom ja sortia a la joventut, que era llavors, dient doncs, que s'havia celebrat el concurs tal, i que Francesc Pinyes i els altres, doncs bé. Llavors, aprenc, quasi m'he obligat, i ho vaig agrair molt, a jugar als escacs. Jo no sabia jugar als escacs, sabia jugar a les cartes que jugàvem a casa amb el meu avi i amb el pare, que era el cau, l'escambrilla, em deien nosaltres, la brisca, i llavors el tute, i la mona, que juga en la canalla. Molt bé, amb els escacs m'agrada i m'hi entusiasmo, i llavors allí ja començo a jugar als escacs. Aquí a Valls hi havia molts bons jugadors i llavors ja, junt amb un altre company, ja organitzem que ens hem de federar. I llavors ens afedrem. Valls no estava federat, hi havia molts bons jugadors i es feien campionats de Valls. I ens afedrem. I llavors jo ja començo a jugar als escacs. Quan és l'any, devia ser, jo tenia ja 20 anys, el 1962, jo mentrestant
segueixo, bueno, no? Segueixo. Jo mentrestant, vaig anant seguint totes les actuacions de Castells. Jo sí, jo a la plaça del Blat jo no hi falto mai, o sigui, he explicat quan era petit, però jo, sempre que hi havia Castells a la plaça del Blat, jo a la plaça del Blat a veure els Castells i veure també ja les colles com ensejaven, ja era més gran, però hi anava. I llavors, la Colla Vella, perquè la Mutxerra llavors va ensenyar, va començar a ensejar en un altre lloc que en deien el club, que era aquí al pati. I la Colla Vella ensejava la Societat dels Pagesos. I llavors a mi em anava més bé, la Societat dels Pagesos i en altres llocs. Però jo sabia sempre on ensejaven i jo els anava a veure els ensajos, per suposar. Llavors resulta que a la Colla Vella doncs, hi havia moltes dificultats per trobar un secretari, que ho havia sigut, havia començat l'any 1955, Jaume Vinyes Vila, i tenia fenya i ho va deixar i no tenien secretari i llavors ell mateix va dir, home, aquest xiquet, perquè per part del padrí, de l'avi, teníem el renom de Sant Magí. O sigui, el meu avi era el petit de ca Sant Magí, de tres germans. Es deia Magí, Magí de Sant Magí. I per part de la padrina era ca la Poma. Però el pare el coneixien més, com que treballava a la farinera, al molí, doncs el coneixien més per Pep de la Poma. I llavors, doncs a mi, doncs bueno, doncs aquest, el Jaume Vinyes, va dir, aquest xiquet de ca la Poma, que sempre ve i treballa a la mai, potser la millor ho seria. I llavors, amb un company seu, que es deia Pere Busquets Caral, Xerí, que treballava al Departament de Premses, jo a vegades doncs, havia d'anar per baix a l'empresa, havia d'anar per baix, en fi, a preguntar a la producció com estava, sempre em deia nen. I nen, digui Busquets, escolta, no t'agradaria pas no ser secretari de la Colla Vella? Secretari, no res, te portarà poca feina, no res. Controlar els 4 centímetres que tenim i fer una carta als grallers quan els necessitem, i para de comptar. Ah, dic, doncs sí, doncs ja hi podeu comptar. I era a prop de Santa Úrsula, que bueno, doncs me van dir, doncs un dia jo els coneixia tots els de la Colla Vella, els coneixia tots, els que anaven al davant, en aquell moment el cap de colla era el Josep Gasca Padró, Pep de la Llet, i tots els que anaven al costat, el Pere Serra, el Julián, jo els coneixia tots, i ells a mi, doncs no en devien conèixer gaire. Perquè la veritat és que els anava a veure, però el cordó no m'hi posava, Molt bé. I llavors, doncs sí, doncs vam arribar a un acord, encara hi ha alguns xiquets que llavors eren petits, que anaven als dosos, com és, per exemple, el popular Juanacho, Juan Romero Martínez, aquest el coneix tothom, és un casteller històric, doncs llavors aquest xiquet anava a dosos quan jo vaig començar. I un altre que també li diem a Ramallets, perquè havia jugat de porter, ho feia molt bé, Josep Maria López Castellanos, I aquest el Ramallet encara se'n recorda quan em va presentar el Pep de la Llet, jo sempre anava entrejat, jo sempre vaig fer molt més gran del que era, sempre, encorbatat, sempre. Quan anava a l'Acadèmia Almi ja anava encorbata, quan vaig començar a entrar a Alemany, doncs anava encorbata i jo sempre encorbatat. I vaig anar allà baix, doncs també doncs, entrejat. I llavors el Pep de la Llet ja els va fer un discurs perquè vindrà un senyor que és molt seriós i tot plegat els hi porto 10 anys, o 9, però bueno, en aquells moments, si jo en tenia 20 i ells doncs, en tenien 11 o 12, doncs esclar, a mi em veien una persona gran. I es veu que, doncs, que els hi vaig fer respecte, no foteu bocades, que aquell senyor és molt seriós i ara començarà de secretari i anirà la cosa bé. Bé, llavors ve Santa Úrsula del 62, i jo també he entrejat cap a la plaça amb ells, però jo a últimes files, allò sí, llavors a últimes files del cordó. Per cert, que vam caure dues vegades intentant el 4 de 8. I llavors hi havia el costum que els castellers ens reuníem al bar Lamade del Portal Nou, que sempre va ser oficialment la seu social de la Colla Vella. I llavors a la tarda doncs, era bonic, perquè doncs, els castellers baixaven i llavors allí es feia la tertúlia, i bueno, es parlava de Castells, com havia anat, i ja està. I llavors allí els bessonets, que eren el Giovanni Izquierdo i l'Antonio Izquierdo, dos castellers històrics, molt agressius,
I d'aquells que sempre ens rauen en ells, que ara quan me'n recordo allò més que vegades, més que reunions, eren monòlegs, perquè són persones d'aquelles que sempre condicionen la reunió. Bé, llavors allí ja van deixar caure, perquè esclar, si gent que són alts i grossos se'ls miren, bueno, ja vaig veure que anava per mi. Molt bé. I llavors l'any 63 me'n recordo que vam anar amb una sortida a Lleida i allí ja vaig començar a anar a primeres mans. Jo era alt, pesava 108 quilos, llavors, i, bueno, i llavors allò, vaig veure com funcionava, prendre llet ho havia de fer tot. I jo era una persona que venia d'una empresa d'Alemany organitzada al 100% i que per si ja m'agraden les coses ben fetes i sobretot, i la por que tenia jo sempre que els xiquets d'abans no féssim el ridícul. Doncs, molt bé, allí ja vaig començar a veure d'aquell pet de la llet, que allà els quatre baixos, llavors les crosses, allò anava un desordre. El 63, però el 63, llavors, per Sant Joan, intentem el 2 de 7 i caiem. I com que jo no tenia gent cap d'experiència, segurament que em vaig posar en un lloc que no l'hi era hagut de posar. Me van fotre una estarracada, que això ho vaig dir a Busquets, que ell pujava segons. Dic, hòstia, m'han fotut un cop, dic, no sé si tindré alguna costella trencada. Diu, home, també podria ser, diu, home, si et continua fent mal, vés al metge. Llavors anàvem amb els metges de capçalera, no hi havia res més. Sort que teníem ja un metge que li agradava molt els castells, que era el metge Domènec, i per tant, doncs els castellers els coneixia la mar de bé i quan el tocava en un puesto i es queixava, doncs més o menys, bueno, però si després tocava en un altre puesto i també es queixava, ja veia que allò no anava a l'hora. Els coneixia molt bé, molt bé. I llavors jo, espantat, perquè vaig dir, hòstia, si amb un 2 de 7 m'han fotut aquella estarracada, hòstia, quan caigui el 4 de 8, això serà sèrio, perquè llavors anàvem a Vilafranca. L'any 63 vam anar a Vilafranca. Jo ja era secretari i, per tant, ja vaig intervenir. Llavors hi havia el costum que quan venien els administradors, sembla que en aquell moment només eren dos, no sé, dos o tres, però sempre els acompanyava el responsable de la policia urbana, que era el senyor Eustaquio Parrilla. Però parlava en català, un senyor que fotia un respecte i bé, allí vam negociar el contracte i va ser l'any, si ho he dit abans, que es va inaugurar el monument, l'any 1963. Bueno, vam anar a Vilafranca i hi havia el costum de que anàvem vestits de carrer. I llavors, quan arribàvem a Vilafranca, sempre ja hi havia la tradició, ja de molts anys, el col·legi de Sant Ramon, que estava a la mateixa plaça on hi ha la Basílica de Santa Maria, al capdavall de tot, allí anàvem amb les bosses, camisa, pantalón, faixa, i llavors anàvem allí, es deixaven una dependència i allí es canviàvem, i de casteller, naturalment, molt bé. I es va fer el Pilar de 5, diguem, els Pilans de 5, perquè aquell any només actuàvem dues colles. Les dues colles de Valls actuaven l'any 63, si no em falla la memòria. La Mutxerra i la Colla Vella. Però amb la inauguració del monument també van venir els Nens del Vendrell i també em sembla que van venir els de Barcelona, o, és a dir, els de Vilafranca no cal dir-ho, també. Però llavors ells no actuaven el dia 30, només actuaven el 29 i el 31, perquè com que de Castells de 8 no en feien, doncs no actuaven, només actuaven les colles de fora. I aquell pilar ja ens va caure. Aquell pilar de 5 el vam carregar i ja vam caure. Molt bé. Llavors vam a la plaça, vam intentar el 4 de 8, vam fer el 2 de 7, vam intentar el 4 de 8, va caure, el vam carregar, va caure, però no em va passar res. No em va passar res, sí? Menys mal. Que per cert, llavors allí ja va començar a sortir de la manera de que doncs, vaig veure que allò funcionava, que no podia anar de cap manera amb el pet de la llet, perquè portàvem a l'Ajuntament ofici, com se fa ara, el que passa que llavors anàvem a 9:45 i després teníem un temps lliure, i amb el temps fins que havíem de tornar a anar, i en aquell any ja vam començar a fer el pilar a les 12 a davant del monument, que és el pilar que he explicat abans. I llavors allí, amb el pet de la llet, jo amb la llista,
perquè esclar, vaig anant explicant coses, però és que me'n deixo un munt, perquè una de les coses que jo vaig fer quan vaig entrar a la colla, després ja tornarem amb això. Sí, sí, I li pregunto, bueno, Pep, a veure, hauríem de tenir una llista dels castellers. Oh, no n'hi ha de llista. Com? No tenim llista? Oh, no. Jo, efectivament, jo tot això que explico en certes maneres ja ho he explicat moltes vegades. I qui ho va recollir molt bé va ser en aquell llibre, que no sé si ho coneixeu, Retrats castellers, bueno, si encara ja en parlarem. I llavors jo havia vist allà a Calamada, al Pep de la Llet, on Montets, quan hi havia els bitllets de 25 pessetes, Montets allí, que arribava un casteller, Joan, això és de la sortida que van fer a Poblet. I aquell home no s'apuntava res. Hòstia, quin desordre és això. Clar, els altres castellers, el Pep de la Llet, doncs era bon cap de colla, perquè no hi havia ningú, però un desordenat i un descontrol amb l'assumpte econòmic. Per tant, la primera cosa que jo vaig fer va ser ja una llista dels que jo coneixia, llistes que les conservo, perquè per guardar papers, com ho vull dir, a fora d'aquest film, si ho tinc, vull dir que també les he deixat amb molta gent i molta gent les tenen copiades, fins una japonesa s'ho va voler copiar, molt bé. I llavors allí, doncs, bueno, sabíem tots els castellers que eren i n'hi havia tan pocs que quan s'acabava la sortida, després, com he dit, a Calamada, jo ja havia passat llista. Però després, si tenia algun dubte d'algú, li deia al Pep de la Llet, escolta, jo li sempre deia a vostè, l'Alfredo García, que hi era? Sí, va, apuntat. Molt bé. Llavors, amb aquella llista que ja teníem, jo torno ja a Vilafranca, quan hi han portat a l'any 63 l'Ajuntament a ofici, i alguns anaven a esmorzar o el que sigui, el Pep i jo asseguts allà amb una taula, diem, Pep, qui ha d'anar a baixos? Marcelino? Sí. Magí del Quinto? Oh, però si no hi és. Sí, no, perquè vindrà amb el Pep Montañés, que venen tots dos amb la Lambreta. Molt bé. L'altre, Pepito Ballonsó. Hòstia, Pepito Ballonsó, oh, però si és molt primet, n'hi ha ningú més, hi ha d'anar-hi. Bueno, molt bé, i em deia l'altre. Molt bé, teníem els quatre baixos, perfecte. Agulles, i n'hi ha el Julián de Calamada, treballava, un històric, i llavors s'ajudaran tres d'aquí a Vilafranca, perquè jo li deia al ministre, però, per exemple, el Rodrigo no hi podia anar, i feia sempre cap. I fulano no hi podria anar, clar, com Judas no hi havia cap de bo, dels que teníem naltros no hi havia cap de bo. I me'l recordo com si fos ara, que amb l'Eloi Miralles, precisament no fa gaire m'ho va dir. Diu, saps els germans Milà? Diu, ah, se n'ha mort un. Eren dos germans, clar, llavors eren joves, que eren pagesos, anaven d'agulla, i un altre xicot, que era de la meva edat, que es deia Pinyol, que després va ser planxista a Sabadell, o sigui, que d'aquell 4 de 8 hi anaven tres agulles de Vilafranca i una de Valls. Molt bé, llavors els homes que havien d'anar a darrere, més o menys ja els teníem, a darrere al baix. Les crosses. Falta una crossa! No falta una crossa! Llavors venia un home vell, Pau de l'Angeló, com si ara el vegés, amb la pipa, amb l'armilla, se posava la pipa a l'armilla i posava amb les crosses. Primeres mans, no n'hi havia de primeres mans. Aquell 4 de 8, com si fos ara, que pujava un segon que havia vingut de la Motxerra, perquè colla de la Motxerra es va desfer i molts castellers van venir cap aquí, cap a la Colla Vella, doncs tenia un peu de pinya, portava amb la sabata, sempre anava a damunt del Marcelino, li havíem de posar una tovallola de quatre dobles a l'espatlla, com si fos ara, l'espatlla dreta, i llavors encara son cunyat, encara el posàvem allí perquè li aguantés el peu que no li marxés. I jo l'aguantava, aquell home. Però aquell 4 de 8, no n'hi havia de primeres mans. Bé, si n'hi havia d'experiència, semblava que n'hi havia d'haver, l'aguantava amb dos. Un, una cuixa, i l'altre, que era un home que es deia Barberà, que precisament també era cuix, Barberà Rossic, a l'altre. Bé, i el 4 de 8 se va carregar, una gran alegria, es va carregar el 4 de 8. Però llavors, una altra vegada, fent un 4 de 7, amb el xamalí, que també estava mal posat, el xamalí,
Feia poc, eh? Feia poc. Això era Vilafranca, doncs potser va ser aquell mateix any. El Xamalí, que pujava, pujava, pujava segons, va dir, Pinyes, això així no, no pot ser, o l'un o l'altre. I llavors hi vaig rumiar, collons, que clar, té raó aquest home. I llavors d'allí ho vaig normalitzar. Va ser quan vaig dir, o primeres mans, se posarà al mig i aguantarà. I això jo ja tenia experiència de la manera que havien d'aguantar, que com que som alts, el 1,87 m que jo feia llavors i amb 108 quilos, doncs tenim les mans grosses i el que s'ha de fer és no empènyer ni sostenir, sinó subjectar aquelles cuixes i els dos discs grossos com si els volguessis posar a l'ano d'aquell segon i aguantar-lo. I llavors els laterals, que jo vaig donar el nom de lateral, no és com se fa ara, ha canviat una barbaritat això. Era que jo me'l feia posar el que anava a la meva dreta, el braç esquerre seu per davant meu. I l'altre, al contrari. O sigui, jo tenia les dues mans dalt i els laterals immediatament sota de les meves. O sigui, que el segon no se li veia cap pantaló color blanc, no se li veia, tot quedava tancat. I jo que anava a primeres mans, ben ajupit, tan ajupit com pogués, perquè el del darrere meu també es pogués ajupir, i braços al damunt, cosa que ara no es fa. Ara és una desgràcia. Però esclar, llavors quan anàvem a fer castells, doncs ho intentarem. Intentarem. Si ho podem carregar, ja serà molt. I esclar, cada sortida es queia, segur, amb un castell o altre es queia. Molt bé. Llavors allò ho vaig anar organitzant d'aquella manera, i no, va anar a la mar de bé. Però sobretot, sobretot, perquè llavors hi va haver uns quants anys, perquè ara encara estem situats a l'any 63, doncs uns quants anys que com que jo no volia fer riure davant de la plaça, a dins de l'Ajuntament ja lligava amb el castell. Perquè en aquells moments, 63 i 64, encara hi ha dues colles a Valls. Però a l'any 64, aquella colla que ja havia plegat a l'any 58, que era la Mutxerra, aquella mutxerra que venia tan forta de l'any 47 i de l'any 48, i que era la colla oficial, plega, el 58 ja venen una sèrie de castellers cap a la colla vella. Entre ells, l'Eusebio Domingo Forés, que després va ser un gran cap de colla i un gran casteller de la colla vella. A l'any 61 intenten de tornar-la a reorganitzar. Hi ha les fotografies i ja és tot. Hi ha historiadors que ho neguen, això. Penso, com ho podeu negar si hi ha les fotografies? Però en fi, és igual, això és igual. El cas és de que l'any 64 és l'última vegada que actua la colla, la Mutxerra. I quedem sols. Ah, potser m'hi he perdut una mica. Perquè llavors, no sé per què ho deia, però és igual. De lligar les pinyes dins l'Ajuntament. Ah, això mateix. I llavors, perfecte. I llavors, en lligar les pinyes dins l'Ajuntament, quan sortíem a fora al carrer, doncs ja hi havia els quatre baixos, hi havia les vuit crosses, hi havia una feinyada per trobar crosses, perquè, esclar, els acabaven anant a crossa els homes castellers que havien anat al quart dels castells de vuit, aquells eren els que acostumaven anar a crossa. I, per tant, doncs, els daus, i sobretot, doncs, o primeres mans i els dos laterals, l'home del darrere jo sempre me'l triava, a primeres mans, sempre, vostè Oliver era un home que era camàlic, tu ja saps què són, que també era coix, i d'això, i jo sabia, doncs, que, i sempre li deia, Oliver, sobretot, quatre dits més avall, però amunt. No pateixis, Pinyes, no pateixis. I el pit, i tant, i aquell home treballava bé, perquè, esclar, a vegades se posa per aguantar un castell, s'agafa al damunt, i ara ja repeteixo, és completament diferent, eh? Però resulta de que t'agafen, te volen agafar tan amunt, de que per contres d'ajudat encara et cohibeixen. No, home, no. Si tu no pots agafar aquí, tu agafa aquí, però amunt, sempre amunt, no t'hi arrepengis. No t'hi arrepengis. I tot això s'ha d'explicar i s'ha d'ensenyar. Tot això va anant evolucionant. Anant evolucionant. Es queia molt. Llavors hi havia l'altra cosa que hi havia era de que es pagava. Llavors els castellers cobraven.
una de les coses que jo de seguida vaig dir al Pep de la Llet, aviam si això ho podíem evitar, perquè jo ho veia una cosa molt de gran, era el que es deia llevant de taula. Deien llevat de taula. Sabeu que en català és llevant. N'hi havia dues maneres de llevant. El que feia la colla conjunta, que abans d'anar a la plaça anava amb unes cases determinades a fer un castellet i si donaven 20 duros o en donaven 30, tot allò anava al munt. I després el que feien la canalla quan s'acabava l'actuació, que anaven pels pisos i per les cases a demanar pels xiquets de baix. Com he dit abans, jo era petit i veia que venien a casa, que era pels xiquets de baix i potser passaven dues i tres vegades. I doncs algunes vegades doncs, els donava a la mare, si podia, els hi donava. Doncs, i han passat, com de fet, ja havien passat, perquè no em portaven d'escut. Només sabien si eren de la motxerra, ho sabien, per la color de la camisa més vermell o el de la vella més rosat. Això jo ho veia molt de negre, molt, molt. I era enorme, i Vilafranca, bueno, explicaré una anècdota després. Llavors, amb el Pep de la Llet, li dic, Pep, això ho hem d'evitar. Com ho vols evitar? Dic, se'ls ha de pagar. Cony, que no els paguem, que no ho veus, que ja els paguem. Sí, home, sí, ho he dit malament, se'ls ha de pagar més. Clar, això a ell no li convenia que es pagués més. Perquè, clar, si es pagava més, se treia del munt. I si es treia del munt, per comptes de pagar, potser 150 o 125, que va, en aquells moments poden encara no tant, però bueno, sí, 100 pessetes, si busques les llistes, potser ja es paguen, perquè les tinc guardades, algunes, les altres no, ja són a l'arxiu comarcal. Doncs, no li agradava. Però al final, l'any 64 o 65, jo això ho puc aturar i els hi dic que això s'ha d'acabar, només hi havia una cosa. No hi aneu, per les cases no hi aneu. No hi aneu, home, que això fa de pobre, i això, nosaltres ja ens donarem una mica més, ja no patiu, i ho vaig anar aturant. Tothom cobrava igual o com anava això de cobrar els castellers? Sí, tothom cobrava igual. Alguna vegada hi havia alguna excepció. Amb algú, el Pep, me deia, aquest li dona 550 més i això. Llavors hi havia tres o quatre casos, dos o tres, però sobretot un, un cas excepcional, estava casat ja, però les dones el portaven un boig, I davant de matí, escolti, el Jorge ja m'ha demanat 500 pessetes. Doncs, perquè llavors sí, quan se posava la camisa al damunt, el que convingués, ja podíem caure tantes vegades com volia, que si no es feia mal, després hi va portar la canalla als castells. Però era tremend. I llavors amb aquell, doncs li donava. Llavors un altre, un germà dels izquierdos grans, que també tenia la pega, que tenia un xiquet molt malalt, i que ell tenia necessitat, i doncs, en tant en tant, doncs també doncs l'havien d'ajudar. I a la canalla, els que ja no eren tan canalla, aquells me demanaven anticips. Que jo ja sabia on havien d'anar aquests anticips. I els deia, se'ls descomptaré, perquè escolta, Bueno, ara, vostè, no sé si anem vostè doni sols o tu, no ho sé. I bueno, sí, i llavors, com que els que no venien, si venien a ensejar, els pagàvem manualment. Però jo em vaig acostumar a fer sobres, ja de seguida a fer sobres. I si no venien, ells sabien que tenien el sobre. Sistema mai. I deia, t'has equivocat? No. No m'he equivocat, perquè si m'he equivocat, mai haver equivocat dues vegades. Perquè jo tenia l'experiència, vaig d'una cosa a l'altra, després si en tinc cas ja em tornareu a conduir, de l'experiència que tenia a la mai quan s'apagaven sobres. Pagàvem, quan vaig començar jo en aquella edat, 217 pessetes cada setmana. I llavors pagàvem amb efectiu, i pagàvem amb sobre. I per tant havíem de fer el desglòs de moneda. Vol dir que si pagàvem, per exemple, 217, doncs hi havia d'haver dos bitllets de 100, llavors me penso que, com era allò, poder, ja no me recordo, és igual. I si dos de 5 o un de 10, no ho sé, és igual. Havíem de buscar les 217 i llavors posar allí les dues pessetes.
tot. I això ho havíem de fer, fumar. Tot. Fumar per anar al banc a buscar-ho. Llavors allò ho teníem damunt de la taula. I començàvem a ensobrar. Si quan acabàvem sobrava allà alguna cosa, au, som-hi, ja s'hem equivocat. Doncs, bueno, doncs jo amb ells els hi feia igual. I per això els hi deia, si m'he equivocat, mai m'he equivocat dues vegades. Amb un que els hi he posat de més i els altres que els hi he posat de menys. La qual cosa és molt difícil. Per tant, t'ho he donat bé. I doncs, discussió... Això funcionava, totes les coses anaven així? Les... Sí, tot el Vendrell també. Tothom cobrava? Tothom. Amb els del Vendrell, jo recordo, clar, quan venia Franco, aquí, el monument de l'any 66 de Tortosa, que el volen eliminar, el vam anar a inaugurar nosaltres, a la Colla Vella i els nens del Vendrell. I quan Franco havia vingut alguna vegada, no gaires, a Barcelona, contractava les dues colles grans, segurament per portar gent. I llavors el Pet de la Llet, que en sabia més, perquè el Jan era un gran cap de colla, molt bon cap de colla, d'aquella època. I el Pep li deia, Jan, el preu el diré jo, perquè Jan era noble i veia doncs, que demanant un preu raonable, doncs, que cobria despeses i ja estava bé, però com dir, el Pep li fotia molt més. I llavors, sí, ho acceptaven, i ho pagaven. Molt bé, molt bé. Això són els casos que havíem trobat amb els nens del Vendrell. Clar, quan actuàvem per separat, per exemple, a Vilafranca, i d'això, doncs jo m'imagino que els administradors, per això sempre els acompanyava el senyor Parrilla, perquè ja tenia l'experiència dels anys anteriors i sabia com jugaven els augments, i d'aquesta manera els augments no podien ser tan forts. Tot i que els administradors ho havien de saber perquè tot quedava apuntat. I quan us ajudava gent d'altres colles? Ah, no, ho feien gratuïtament. Aquests ho feien gratuïtament. Sí, aquests no els pagaven mai, eh? Aquestes agulles que he dit abans... D'altres colles o d'altres llocs, diguéssim, no? Sí. No. Clar, això era un peix que es mossegava la cua. Perquè com que sabien que els castellers cobraven, doncs ja s'ho fareu altres. Però hi havia alguns simpatitzants que els agradava els castells i que ho comprenien i que s'hi posaven el cordó. Però tan poca gent com vulgueu, perquè és que era un perill. Era un perill. Hi va haver uns anys d'aquestos, del 68 i 69, i llavors, sí, 68 i 69, que no vam tenir assegurança. Ja estava acollonit. Clar, si algú es feia mal, anava amb cal metge. Clar, cal metge. Els que treballaven per alguna empresa, aquests ja ho tenien solucionat, però els pagesos no. I n'hi havia molts de pagesos. I va, això sí, hi havia una solidaritat que si, per exemple, un s'havia fet mal amb els castells, el diumenge següent, si per exemple doncs era el temps de la Vallana, el temps de Barmà, qui sigui, llavors el diumenge següent, 10 o 12, a plegar-se les Vallanes, les plegava més ràpid aquell dia ell que no les havia plegat mai. Això sí, hi havia una solidaritat molt, molt forta. Fem un moment de descans. També, això de Pomoxerra i la Vella, aquesta història de les dues colles de Valls, com es vivia en aquella època? Per què? Com anava això? A Valls sempre hi ha hagut una rivalitat molt forta, que en certa manera és bo, però arribava massa lluny perquè hi havia odi. Jo, per exemple, els castells a mi m'agradaven. I tu vas anar a parar a la Colla Vella, però... Bueno, jo vaig anar a parar a la Colla Vella, sí. El meu avi patern, hi havia anat als castells. I no vaig saber mai en quina colla havia anat. Però per mi, per alguna vegada em vaig trobar a Calamade amb un home gran que ja havia anat a la Colla de l'Escolà, que havia anat a la Colla Nova i que havia anat a la Mutxerra i que va anar amb la Colla Joves, una vegada em va dir, aquests anys devia ser, 64-65, jo en ton padrí ja havia fet castells, però jo no li vaig donar importància, vaig dir prou. I clar, aquell home havia anat a la Colla de l'Escolà, per tant, si havia fet castells, doncs és que havia anat, bueno, és igual. Llavors, clar, hi ha una rivalitat, però els castells hi va molt poca gent. Els castells, ser casteller està molt poc valorat, eh? No té cap importància, eh? Jo no sé si ho he dit abans, jo el disgust que li vaig donar a la mare quan li vaig dir que anava als castells va ser el disgust més gros que em penso que li vaig donar a la vida. Jo de moment li vaig dir mare, que jo no hi anés castells, jo vaig com a secretari,
però després ja ho va veure, s'ho inventava tot per anar. I una de les coses que em deia, com a anècdota, vés als castells a distreure els rics, me deia. Mare, nosaltres que som rics o pobres? Ja ho saps que som pobres. Dic, doncs vostè hi va a veure els castells. Perquè hi va anar. I ell es va casar l'any 33, i el juny del 33 se casa, i per Sant Joan ja van amb el pare, tots dos, a veure els castells. I estan retratats. Amb un dos de set, que va ser el primer dos de set, després de la Renaixença, que es va descarregar a la plaça del Blat, estan retratats allí. Ell, el pare amb la gorra, i ell al costat. Vull dir que sempre hi va anar a veure els castells. Tornem-hi. Hi havia poca gent. Hi havia poca gent. Estava poc valorat socialment. Estava socialment poc valorat. I llavors, inclús alguns, no gaires, però alguns, doncs, anaven amb la camisa de casteller embolicada en paper de diari, de bossa de plàstic no existia, se posaven la camisa allí, a dintre de l'Ajuntament, feien els castells i tornaven a marxar. I jo mateix, quan jo vaig entrar de secretari, jo amb el Pep Lallet li vaig dir, dic jo, Pep, jo seré secretari. I llavors feia la processó de Sant Joan i que hi anava tot el seguici al davant. Seguici pobre, el mínim orum. Hi anaven. Llavors això ja era, bueno, entre, sí, això ja hi havien els nans, els gegants, ball de bastons, no fallava mai, els de l'Arbós, que a mi em queia la bava de la manera que picaven, hòstia, com si ja vegés el de la bandera, pim, pam, per sota les cames. Bueno, i llavors algun any, poder més enrere, pujava l'estudiantina, que era de la Universitat de Tarragona, i res més. I els gegants, naturalment, els gegants, i no hi anava res més. I les colles de castells. Doncs jo anar amb les colles de castells, i pensaments, aquí balls. Jo me n'hauria donat vergonya i ja vaig ser segurament que amb alguns ja vaig ser criticats. El veí del costat de casa, que després vaig saber, i no fa gaires anys que ho vaig saber, que havia sigut casteller de la Colla Vella abans de la guerra, era un home alt, Magí Soler Civit, ja vaig dir a la mare, a la Colla Vella es posa amb els castellers, quina colla de gitanos, no sap pas on se posa. Però jo vaig anar posant ordre, jo vaig anar posant ordre. Però bueno, tornem amb això. Llavors, l'altra colla no es pot aguantar. L'altra colla, quan som, ja quan té una davallada forta, és quan a l'any 49 se mor el Blanco, que era un cap de colla, Ramon Bagufet Fàbregues, de molt de carisma, fins i tot ensejava la canalla, encara hi ha un que té 82 anys, que anava a Dosos, que és el Lluís Lirón Monuera, que és un testimoni de molt bona memòria, anava a ensejar al centre de lectura, que és allà on només hi anaven els rics. Ell era el senyor Ramon. De camisa de casteller no el vaig veure mai. Ningú el va veure mai. A fora alguna vegada se la posava, però vam trobar unes fotografies de l'any 47 i ell va entrejar i la cap de colla. Molt bé, quan aquest senyor es mor, llavors ha d'agafar la colla, un dels castellers, que era un gran terç, que era l'Anton Domingo Baldric, conegut per Foguet. Però, i agafa la colla, com que portava encara l'impuls, això era el 54, però aquell home ha de marxar fora. Té problemes laborals i segurament que el mateix Josep Maria Fàbregues, que era l'alcalde que donava el total recolzament amb aquella colla, doncs, això ho dic jo, el devia aconsellar, però el cas és que marxa, perquè deixa la dona i les filles aquí. Llavors, aquella colla ja comença a anar malament. I llavors, això és el 54, el 55 la reorganitzen. Això a Moixerra. A Moixerra. La reorganitzen i fan quatre vegades el 4 de 8. Dos de carregats i dos de descarregats. Entre els quals, d'aquests 4 de 8, encara ho dic com a anècdota, encara n'hi ha 3 de vius, que tots 3, dels 4 terços, encara n'hi ha 3, tots 3 van amb bastó. I els germans Creus, l'Eusebio i el Llorençó, que ja és mort, el gran. Però arriben als 58 i allò no es pot aguantar, perquè el cap de colla ho havia de fer tot. I llavors, pel que he pogut saber, amb un altre llibre, que després ja en parlarem, de l'Àlex Cervelló, doncs aquella colla tenia el total recolzament de l'Ajuntament. Quan venia un contracte que deia Xiquets de Valls, anava a parar amb aquella colla i ho administrava el secretari de l'Ajuntament.
Jo vaig quedar parat amb això, amb els documents. I en canvi la Colla Vella es havia d'espavilar. Molt bé, llavors passa això, que el 58 no ho poden aguantar. I pleguen, però l'Eusebio ho explica. Si hi hagués hagut uns homes valents per anar al davant, aquella colla no tenia per què plegar. Teníem poca gent, molt poca gent i molt poca canalla, molt poca canalla. Però no tenia per què plegar, però bueno, pleguen. I només queda la Colla Vella sol. Heu de pensar que la Colla Vella l'any 58 va a Brussel·les, que és la primera sortida que es fa fora d'Espanya, i només hi van, amb un aixecador, una enxaneta i una enxaneta de Pilar. Tres canalles, I tenen la desgràcia que el segon castell que fan, com a anècdota, que és un 3 de 7, se'ls hi despenja el que estava baix, o últimes files, Joan Guinovares Carrer, i ja es va trencar el braç. I llavors aquella gent allò van veure que allò que el que feien aquella gent allò no anava, allò no era, perquè quan fas un castell i el fas i el desfas, doncs se pensen que som malabaristes. Però quan van veure que havia caigut, hòstia, i el van tornar a fer. A més, actuaven dalt d'un enterimà. I llavors el van carregar i descarregar. Però imagineu-se anar pel món així. No hi havia canalla, hi havia una fanyada. Molt bé. Plega l'any 58, i ja hi ha una sèrie de castellers que van cap a la Colla Vella. Els tenim tots controlats i publicats. Hi ha els dos volums de la Colla Vella que es van escriure amb motiu del cinquantenari de la recuperació, i allí hi ha noms i cognoms de tota la gent que anaven a la motxerra i van passar cap a la Colla Vella. I el llibre aquest que va fer aquest xicot, l'Àlex Cervelló, una tesis doctoral, i que després la Colla Vella li va publicar, allí posa una sèrie d'informació i les sortides i la gent que anava als castells i tot. L'any 61 intenten recuperar-la, aquesta colla. Llorençó, un home sol, intenta recuperar amb l'ajut de l'Ajuntament. Llavors ja no hi era l'alcalde Fabra, que hi havia el senyor Clols, que era de la Colla Vella. Però quan li diuen que es recupera la colla, ell diu, molt ben fet, era alcalde, molt ben fet, jo us pagaré la roba. I el senyor Clols, que era una de les persones més riques d'aquí Valls, tenia una fàbrica de curtits, els hi paga la roba. Aguanten, surten per Santa Úrsula, aguanten 62, 62 per Santa Úrsula actuen, sí, 63, 64, concurs de Can Jorba. De 7 colles, ells queden els últims. Per què? Perquè aquell concurs estava fet d'una manera que un castell només se podia provar una vegada, i han de plegar. L'any 64 pleguen. I tornen a venir una sèrie de castellers, i que el Sèvio ja els coneixia, sobretot Canalla, que els fa venir cap a la Colla Vella. I allò també ens salva bastant. Salvem una mica, però és que anar a trobar Canalla perquè vinguessin els castells, això era això. Aquí jo tinc, vaig anant seguint tot el que passa cada dècada, que no val la pena explicar-ho, però potser sí que l'any 70 hi ha el concurs anomenat del segle, que més que una rivalitat amb els nens del Vendrell, allò era una rivalitat entre dos municipis, la ciutat de Valls i el municipi del Vendrell. Només hi havia una sola colla, a l'any 70. I va ser l'única vegada, encara, que la Colla Vella... hi havia la Colla Vella, però els xiquets de Valls perden l'hegemonia amb el sentit que els xiquets de Valls no havien perdut mai cap concurs. Havien empatat el de l'any 41 per una vedada dels nens del Vendrell i empatar l'any 41 i empatar l'any 52. L'any 52, el concurs de Tarragona. Amb aquest del 41 s'explica l'anècdota que hi va haver una llenyada de caldiu i el cap de colla, o que anava al davant dels nens del Vendrell, era un tal Gual, no me'n recordo el nom, Gual. El Jan Julibert era a la presó i els hi faltava un castell amb els nens del Vendrell. Però el Blanco, que era un home astut i tenia personalitat, se'n devia donar compte i se'n va davant del jurat i els hi diu, és que ja està bé que consentiu tantes caigudes. Si fóssiu les mares d'aquesta canalla, potser plegaríem. Collons, i pleguen. Així els nens del Vendrell els hi faltava un castell. Que si haguessin fet un castell i han guanyat ells el concurs. Això nosaltres no ho podem entendre, com el Gual i tots els que anaven al davant això ho van acceptar. Es va empatar
aquell concurs. El del 70 és la primera vegada que, tot i havent-hi unes bases contràries, o sigui, amb el sentit de que no es podien acceptar, aquelles bases no es podien acceptar. Però, bueno, amb el cap de la llet és que potser m'estic allargant massa amb coses que són massa de detall. No ho sé. Bueno, és igual, al final s'hi va, amb aquell concurs s'hi va. Però ara... Per organitzar a Can Jorba o els castellers de Barcelona? El concurs del 64, 65, 66, allò ho va organitzar Jorba Apreciats. I allò va ser una revifalla del món dels castells. Molt. Perquè el primer, el de pensar que el concurs del 64, que només devíem ser 7 colles, encara, perquè hi havia la Mutxerra, la Colla Vella el guanya amb un 5 de 7, el 2 de 7, i el 3 de 7 normal. Van provar el 4 de 8 i no van posar ni 15. I els de Vallell també el van provar. El concurs següent, el del 65, allí els del Vendrell el tenien gorja avall, perquè havien fet el 4 de 8 ja, pocs dies abans, i la Colla Vella no. Però la Colla Vella va ensejar molt, la canalla. I fem 2 de 7, 4 de 8 i 3 de 7 ja cap per baix. I guanyem altra vegada la Colla Vella. Allò va tornar a revitalitzar el món dels castells. Allò va ser, dintre els mitjans que hi havia llavors, de ràdio i per escriure els diaris i tot això, i el del 66 també. El del 66 hi va haver moltes raons amb els nens del Vendrell, perquè hi tenia unes polèmiques grosses. Fent un parèntesis, ara estic invitat el dia 11 amb un debat per parlar de sobre tot això, perquè l'any 67 va ser quan ells van començar a fer el Pilar de 6 i va venir d'aquest concurs. O sigui, hi va haver moltes raons amb un 3 de 7 cap per baix, que ells deien de que quan s'havia coronat el 3 de 7, els daus encara tenien els braços a sota les aixelles. Jo sempre els vaig dir que no. Això no és veritat, perquè hi anava jo el dau. Hi anava el Julián, el Vinyes, que hi he anomenat abans, i jo. I jo sé perfectament el que ens va passar en aquell 3 de 7, que vam invertir amb les presses, el baix més baix va anar amb el segon més baix. I allò va quedar desnivellat que fa por. Per sort, vam trobar la fotografia. Poder fa cosa de 4 o 5 anys. I està publicada a tot arreu. Tot arreu. I allí es demostra claríssimament perquè la pel·lícula, que ja la teníem, va donar la coincidència, que llavors durava 3 minuts, un rotllo de 20, que es va acabar el moment que es coronava el castell. I ja es veu que aquell segon està més enfonsat. Però com que no es veu l'enxaneta, doncs el Pere Ferrando Romeu, fill del Vendrell i que resideix a Vilafranca, que és un dels historiadors més forts que hi ha ara, ho va escriure un munt de vegades i, bueno, els nens del Vendrell amb això es van emprenyar, que deien que aquest castell no estava fet. Bueno, raons rai. Però llavors, a la quarta ronda, d'una manera improvisada, la Colla Vella, 3 de 8, vinga, 3 de 8. I tenim la sort de carregar-ho. I feia 9 anys que no s'havia carregat, des de l'any 57. D'allí comença la pugna, d'allí comença. Llavors els del Vendrell comencen a ensejar el Pilar i llavors nosaltres també sortim per contrarrestar el 12 d'octubre, ara ja som a l'any 69, el 12 d'octubre el Pilar també l'ensegem, perquè hi havia el Batet, que vivia a Gavà, un gran terç, tu ja el vas conèixer, l'Àngel Batet Riello, però esclar, vivia a Gavà. El segon era Francesc Bonet, que vivia a Barcelona. Aquell Pilar no es podia ensejar en condicions. Però tot i amb això, l'any 69 també el carreguem, el Pilar. Però a més diem, per contrarrestar aquesta pugna dels pilans, 5 de 8. I llavors nosaltres sortim el 12 d'octubre a intentar el 5 de 8, que no l'havia intentat mai ningú. I bueno, i tenim la sort de carregar-lo amb la irregularitat de que l'aixecador dels dos pilans, n'hi ha que diuen la torre, va quedar amb el pouet esquerre a la faixa. O sigui, no va tenir temps d'estirar-lo i posar-lo damunt de l'espatlla. Si és vosaltres, ja suposo, no sé si entenem molt de castells, com entra l'aixecador amb el cinc, l'aixecador dels dos pilans. Primer posa el peu dret allà i després, doncs, ha de posar el peu esquerre a damunt de l'espatlla i queda posat. I llavors resulta que eren dos germans, precisament, el que anava en Xaneta, per passar ràpid, veu, ell va a la seva, i passa i li posa el peu damunt de la cuixa. Llavors aquest castell no està fet, només hi havia la Colla Vella sol.
aquest castell no està fet perquè no està, el xocador no estava ben posat, les fotografies, bueno, discòrdies. Però bueno, perquè llavors ja només hi havia la Colla Vella sol. Llavors, a conseqüència de tot aquest concurs, de que la Colla Vella, tot i fent una gran actuació que no l'havia fet mai, va ser un concurs de pilars, perquè els del Vendrell tenien, bueno, hi van haver tres reunions maratonianes a Tarragona, i en els quals hi anàvem el Pep de la Llet i jo. Pep de la Llet ja no era cap de colla, ja era precisament l'Eusebio, Eusebio Domingo. I del Vendrell, amb dues reunions, va venir el Jan Julibert, que era el cap de colla, i un tal Francesc Prats, que llavors era entrenador de hockey, nerviós i amb una mala llet que tenia, bueno, amb unes discussions que teníem, que feia por. Al final aquest concurs se va fer. Se va fer, que no s'hauria hagut de fer. Però, repeteixo, si vosaltres ara, que està publicat per tot arreu, perquè ara avui dia per internet, amb les fonts d'informació que hi ha, mireu les puntuacions que tenien aquells castells, veureu si tenia raó la Colla Vella o no. Bueno, anem anant avançant. Perquè ara sóc jo que m'he perdut. Ah, sí, dèiem de les colles. Sí. Dèiem de les colles. Llavors, a l'any 62, la Colla Vella té aquesta sort, que troba a Francesc Pinyes, perquè, pel que repeteixo, aquest l'Àlex Cervelló, perquè va fer un treball que de moment havia de durar fins l'any 75. I resulta que després només el va escurçar fins l'any 60, perquè va veure, però jo bueno, li vaig preguntar, i per què tires fins l'any 75? Home, diu, perquè és l'any que es mor a Franco. Dic, sí, és cert. I però llavors va veure que del 70 al 75 se li complicava molt, té molta informació, i talla a l'any 60. Però tot i amb això, dona una sèrie d'informacions, que ja ho he dit abans, jo quedo parat. Tornem a conduir. Ah, m'he perdut. No, parlàvem de la rivalitat, de les dues... De com es viu, per què existeix, Torno a agafar el fil. Llavors, a l'any 71 surt ja la Colla Joves, van anar fent el seu, i molta rivalitat, però doncs una rivalitat sana, i llavors a l'any 75 descarreguen ja el 4 de 8 a la Bisbal. Però allà on me foten l'enrabiada grossa i el disgust, que llavors a partir d'aquell moment els agafo odi, és quan a l'any 78 ells carreguen el 5 de 8 i neguen completament els dos que havien fet naltros l'any 69, perquè jo l'any 69 he parlat del 12 d'octubre, però després per Santa Úrsula el vam tornar a intentar i ja es va carregar perfectament bé. Doncs bé, això està gravat, els disbarats que deia el Jordi Crusells, que llavors era el cap de colla, i el Josep Maria Rodon Barrufet, que encara és viu, explicant unes coses, tot això ho tenim gravat. Ho tenim gravat i més a més està escrit al diari, perquè quan això ho van dir per la ràdio, això es veu que després d'haver fet l'actuació, llavors ells se reunien en un bar que es diu Les Tres Portes, encara es diu. Clar, hi havia molta eufòria, doncs allò tot plegat havia passat 9 anys, de 69 als 78. Doncs bé, a partir d'aquell moment les coses ja canvien, de que la rivalitat, a part de ser una rivalitat com hauria de ser, una rivalitat, diem, sana, allí hi ha odi, com hi va ser ja en el seu moment amb els nens del Vendrell. Odi. Perquè és que fotien coses, segurament que la Colla Vella feia coses malament, segurament, però bueno, doncs jo ja estic disposat a dialogar i parlem-ne i veiem què passa. Bueno, llavors els castells van anar tirant amunt, perquè doncs quan som a l'època del 70, doncs llavors els reprèn el concurs de Tarragona, es descarrega en aquella dècada del 70 es descarrega el 2 de 8, els nens del Vendrell són els primers que el descarreguen al mateix concurs, però la Colla Vella el descarrega l'any 74, el 2 de 8. I a Tarragona el president del patronat, el senyor Enric Oliver Martínez, amb tota la bona fe, permeteu-me, sóc jo que he de veure. Fa ajuntar les dues colles que hi havia abans del 70, que era la Colla Nova dels xiquets de Sant Magí i la Colla Vella,
el fa juntar tots i es crea la colla que hi ha ara, que en diem els matalassers. Per això porten la camisa ratllada d'aquesta manera. Aquesta colla neix a l'any 70. Aquella colla no va com hauria d'anar, perquè alguns castellers també es queden a casa. Això ha passat sempre. Diuen, aquesta no és la meva colla, jo no hi vaig. Bueno, llavors, al final de la dècada, surt ja a Tarragona la colla jove Xiquets de Tarragona. Bueno, és que ara jo aquí, clar, ara jo aquí aniria anant dient les coses que passen a l'any 70, a l'any 80, a l'any 90, a l'any 2000. Cada dècada els castells van anant evolucionant. Van anant evolucionant. Sí, bueno, anem de mica en mica, perquè si no anem... Per això, aquí es perdim molt. Res. O sigui, tot, ara estem més o menys sobre el concurs de la del 70. Sí. Aquí encara cobren els castellers? Encara, encara cobrem. Sí. I això com evoluciona? Sí. Això és una cosa bastant important, no? Sí, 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 sí. Anem cobrant i jo aquí us podria ensenyar la llista de del que vam cobrar al concurs del 70, tots els castellers totes que van venir. I el que vam cobrar, cobrem. No gaire, no sé si cobràvem 200 pessetes o això. Es cobra fins a l'any 75. Fins a l'any 75. L'any 75, per desgràcia, es mor un casteller molt carismàtic, que era el Joan Pena Gavaldà a Xamalí, i llavors, doncs, a partir d'aquell moment, era un senyor doncs, que tenia quatre fills, i era un gran casteller, però doncs, li anava molt bé de cobrar. Li anava molt bé, els castells se'ls estimava, eh? Però llavors ja es comença a remorejar. Bueno, jo, a partir del 70, fins al 70, jo, com si diguéssim, a la Colla Vella sóc sol, i amb el Pep de la Llet i jo, i amb l'acompanyament d'alguns altres, anem tirant la colla i ho anem portant endavant. A partir de l'any 70 s'incorporen unes persones joves que se'n donen compte la lluita que jo tinc amb tots aquells homes grans, i que jo sóc jove i em fan recolzament. Qui són aquestes persones? Doncs Josep Maria Domènech Gatell, el Guillem Bartolí Balenyà, que ell s'incorpora a finals del concurs, d'aquest concurs del 70, i llavors allí a mi em donen una sèrie de recolzament i fa de que la Colla Vella la puguem anar tirant endavant, i una de les idees que tenien és de poder tenir local propi. Local propi, perquè la Colla Vella sempre havia hagut d'anar per aquí i per allà, i sort no teníem de Calamada, perquè Calamada, ara doncs, que es va morir la Tresina de Calamada, a la crònica que jo li vaig fer, a la veu de la Colla Vella, doncs gràcies a Calamada nosaltres vam poder tenir sempre la Copa de la Generalitat del concurs del 32, una feixeta que donaven a la colla campiona i les copes de Can Jorbe. Tot això sempre ho vam tenir, i el concurs de Reus que vam fer el tercer, tot això a Calamada sempre ens ho van guardar, sempre. Però un local propi el necessitava. I llavors, amb esforços nostres, a l'any 79 comprem un local. Però quan som ja al 76, deixem de pagar. Tothom hi està d'acord, de què, i això és una suposició que potser el Joan, el Xamalí, doncs, potser també veient aquesta cosa, doncs també potser hi estan d'acord, perquè clar, la canalla també els tenia més grans, però és igual, ell no hi és, i tots els altres, alguns agonçaven el nas, perquè això de cobrar, després em torneu a conduir, anava molt bé, perquè no fa gaire encara, però no fa gaire, podria fa 15 o 16 anys. Una senyora em va dir, perquè el pare no va cobrar mai. Dic, això t'ho penses tu, papita? Dic, altra cosa és que no els baixés la teva dona, però i tant que cobrava i tant, perquè pujava segons del 5 de 7 i tots els que... Ah, dic, doncs ja pots estar ben segur que és així. Però jo havia trobat algun cas anar a fer castells el diumenge, i el dilluns ja també tenia la dona del castell aquí a casa. Per dos motius, perquè també tenia molta necessitat, perquè tenia molts fills, i perquè ell era un trambari i se'ls gastava. I com que ja sabia que havia anat a fer castells, doncs venia aquí a casa i els hi donava. Nata, vols bueno. Però llavors això ja ho aturem. I això van fer totes les colles simultàniament? Home, a partir de la vella? O... Jo no, ni en les altres colles ja no ho puc dir, eh? Perquè, per exemple, la colla jove ja existia, i jo em penso que també devien seguir, i potser inclús abans. No sé, això, l'Eloi Miralles i ells a Vilafranca, no sé com funciona. Sí, no era les relacions entre les colles, aquestes coses no sortien, ni es debatien, diguéssim.
Home... Perquè les coses us trobàveu amb aquesta època, sí. Sí, home, a nivell personal, a nivell personal, doncs mira, jo precisament soc d'una lleve, doncs que n'hi ha 5 o 6 de la colla joves, i en canvi de la colla vella doncs només un dos, i ens relacionem. Ara, de Castells no en podem parlar gaire, no en podem parlar gaire perquè de seguida ens enganxaríem, perquè a mi si em volen fer perdre el control i em volen treure de pollegueres, que em vinguin a mentides. Això sí que no puc suportar. I quan una cosa la sé segura, perquè a més l'he viscut, i me'l volen contradir, doncs escolta, llavors sí, llavors és quan perdo el control, o del contrari, els haig de deixar estar. Els haig de dir, doncs tens raó, home, fora, op, deixem-ho estar. Però em refereixo amb les altres colles, amb els nens de Vendrell, amb els de Tarragona, us, en aquesta època, anys 70, els 70, us reuníeu? Si hi havia no coordinador, no hi havia, no hi era no. Però hi havia relacions? No. Teníem les relacions, per exemple, amb fets concrets, doncs, per exemple, quan hi havia un concurs, perquè després, això estem parlant del concurs dels tants, el concurs dels tants va ser un concurs maratonià que ja heu dit abans i que es van clarificar una sèrie de punts. Però després, per exemple, el concurs del 72, els nens del Vendrell ja no venen al concurs. I els del 73, patrocinat per Mobles Quert a Vilafranca, ells tampoc venen. I aquell mateix dia ells fan una actuació al Vendrell, mentre nosaltres actuàvem al camp de futbol. Per tant, en casos hi havia molta, molta rivalitat i, si m'ho permeteu, odi. Anava a dir poques germanes, ja dius sí, directament. Sí, perquè a l'any 69, quan se va inaugurar el monument als xiquets de Valls, aquest que hi ha aquí baix, es va dir de fer un castell de germanor, l'any 69. I allò es va tocar els nassos, i es va fer un 4 de 7. Però hi va haver un casteller o dos que va dir, si fem un 4 de 7 i que hi pugin castellers del Vendrell, a mi no em veurà més a la colla. I aquest era Josep Maria Barberà Rossic, que abans ja l'havien nomenat, i es va quedar a casa. Perquè en aquell odi que hi havia, a l'any 69, fent 4 de 7, bueno, Bartolí ho defineix molt bé quan diu castell de germanor, castell de compromís, home. Però no n'hi havia, no, d'harmonia no n'hi havia, però allà on hi ha odi, llavors jo sí que els agafo odi a la colla joves, és el que he explicat abans a partir de l'any 78. A partir de l'any 78. Llavors ja, bueno, on vaig parlant dels concursos, el 74 no es fa concurs a Tarragona, el 76 tampoc, i el 78 tampoc, se fa exhibició, perquè nosaltres procurem de que no es faci concurs la colla vella, nosaltres érem els campions. Perquè l'any 70 el perdem, però a l'any 73, el concurs de mobles que el 72 guanyen els de Vilafranca, tanto, el tornem a perdre, guanyen els de Vilafranca. Però el 73, Castelló me va estranyar molt i amb les miralles doncs, en aquells moments ja li deia, dic, és que jo no comprenc, com sent vosaltres campions, ara a l'any 73, al cap d'un any, ja organitzeu aquest concurs. Oh, doncs mira, doncs ho volen així, ah, doncs endavant, i aquell concurs el van guanyar nosaltres. Ja tornàvem a ser campions. Llavors, com que eren campions, com més anys durés que no es fes concurs, nosaltres teníem el títol. Anàvem amb aquesta idea, la veritat sigui dit. Amb aquesta ideologia. I, exacte. I llavors, a l'any 74, 76 i 78 se fa exhibició, i llavors, a l'any 80, que ja hi comença a haver alguna colla més, perquè surten ja la jove de Tarragona, ja surten a l'any 79, doncs llavors se torna a organitzar concurs. I aquest concurs, guanya la colla joves, i guanya la colla joves amb un castell que se'ls dona per fet, i això està demostrat, i jo ara ja no, perquè ja no tinc l'expedient, que ja ho he dit, és a l'arxiu comarcal, per si algú el vol consultar. Allí trobarà una llisteta de les persones que van firmar, i poso, fulano de tal, bona, fulano de tal, regular, fulano de tal, per exemple, dolenta, fulano de tal, bona, gent que firmaven, i que es veia clar de que l'enxaneta no va tenir temps de posar el peu damunt del dos, que ha caigut el castell. Ja n'hi ha de fotografies, perquè aquí en tinc jo, de fotografies. Que es veu que el castell ja està trencat, perquè un castell cau quan se perd el contacte. Tinguem-ho ben present, això. L'any passat, a Vilafranca, amb el Pilar de Vuit, hi va haver moltes discussions. I jo, quan me van ensenyar, hòstia, dic, no és un Pilar de Vuit per marcar, perquè veritablement cau, però està carregat, perquè el Pilar cau tot enrere, però com que no es deixen, no hi ha ningú que ha perdut el contacte. Si no es perd el contacte, no es pot dir, perquè s'ha vist moltes vegades aixecar un peu i després tornar-lo a posar. Ara, quan marxen tots dos,
Llavors segur que aquest castell cau, eh? Això n'hi discutim d'unit. Bé, dèiem, llavors dèiem d'aquesta rivalitat i si havia i... Ah, no, llavors... Sí, no. Local. Quan deixem de pagar. Quan deixem de pagar. I llavors, ve d'aquí, la pregunta ve d'aquí. Les altres colles, jo no ho sé, les altres colles no s'ho puc dir, perquè no ho recordo, o segurament que ho hauria de saber, però doncs no ho recordo. Però llavors nosaltres, l'any 79, amb els nostres esforços, inaugurem un local, un localet, que és el carrer de l'Iglésia, i allí doncs s'hi fan molts ensajos i s'hi enseja doncs el 4 de 9, era un local que entrava pel carrer de l'Iglésia, però la porta de darrere doncs donava al carrer del Mu, un carrer que no tenia sortida, que només hi sortia el senyor rector de Sant Joan, que alguna vegada li havíem taponat el cotxe, però bueno, també prenia paciència. I llavors amb aquell local, amb els esforços nostres, amb els esforços totalment nostres, amb aportacions personals i tot això. Llavors ja tenim un local, Calamada hi continuem anant sempre, i Calamada hi col·labora molt, perquè de moment de bar no en teníem. Després el vam obrir, però només quan ensejàvem i les sorties. I llavors tothom anava a prendre cafè a Calamada. Però bé, això va anant tirant, i llavors quan la Colla Vella, perquè durant aquells anys la Colla Vella, modèstia a part, va marcar el món dels castells. Amb tot, vam ser els primers amb una sèrie de coses, la Colla Vella. I per tant, els altres s'hi emmirallaven amb la Colla Vella. I nosaltres, jo sempre dic el mateix, durant aquells anys, la Colla Vella va arribar on va arribar perquè es van trobar tota una junta de què cada un, pel càrrec que ocupava, doncs donava la talla. Perquè una de les coses que li he dit és de que a l'any 70, a finals, quan hi ha aquest concurs, ja havia passat, a finals de l'any 70, la Colla Vella és la primera colla que es converteix en entitat. Allí tenim els nostres estatuts, que precisament qui treballa molt per fer-los és aquest pintor, Joan de Rafí, després el que va ser ja el primer president, Joan Roca Ortiga, també empenyia, perquè esclar, una colla no és res. I quan havíem de demanar ajuts en algun lloc o alguna cosa, esclar, si no teníem NIF i no teníem res, doncs allí es van fer els estatuts i es va formar una junta. Una junta. I a partir d'aquell moment, doncs, bueno, doncs la junta ja reunia i per tant la cosa doncs ja era una cosa més podríem dir, més oficial i més seriosa. Perquè durant aquell temps, que de juntes no n'hi havia, la gent que anava al davant, tots anaven a prendre cafè a Calamada, i llavors a Calamada, que estava obert a tothom, doncs allí es parlava del que es parlava. I fins a l'any 70, després, quan s'hi va inaugurar les vivendes de la Colla Vella, una altra de les coses que també va ser iniciativa molt bona, de formar la cooperativa. La gent, jo tinc les adreces de l'any 63, on vivíem. La gent, i tots aquests carrers que ara estan tancats completament i que no hi viu ningú, i si viu algú són els immigrants, doncs hi vivien tots els castellers. Doncs molt bé, doncs llavors van dir de formar aquesta cooperativa i l'any 68, al mes de setembre, s'inauguren les cases, 89 cases. Durant aquest temps també hi havia la necessitat de pagar, jo ja ho comprenia això, jo no m'hi vaig apuntar, perquè doncs jo tenia una vivenda i no d'això, i l'any 69 ja em vaig casar i vaig viure aquí, no en aquests pisos, a la casa antiga que hi havia, que era del sogre, doncs, i llavors allí jo compraria. A les cases aquestes ja les van fer per aportació personal. Havien d'anar a treballar, anaven a treballar. I si no anaven a treballar, havien de pagar. Doncs hi havia algun casteller que no venia a fer castells i anava a treballar. En canvi, aquest home aquí no trobant el xamalí, ell sempre va venir a fer castells. Per tant, jo intentava saber el que havien de pagar el diumenge quan hi anaven, el que havien de pagar, i procurava que els castellers poguessin cobrar, si no tot, quasi bé tot. Perquè si no es perjudicaven, aquella gent salvava la colla, si no, no haguien pogut anar a fer castells. Doncs molt bé. No n'hi havia de gaires, de castellers. De les 89 cases n'hi havia 25. Els tinc controlats. I llavors van donar opció a la gent d'ofici. Com que es treballava per aportació personal, doncs llavors els paletes, els fusters, els electricistes,
després més tard pels pintors, tots els que hi estaven més o menys involucrats, aquells van tenir opció a tenir una casa. I això també va ajudar, però bueno, això parlo ja del 68, quan és el partit del 68, i ja hem de tornar als finals dels 70, que ja, bueno, ja existeix la cooperativa de vivendes, i encara existeix avui. Ara ja no és cooperativa, ara ja és, ho van haver de treure perquè ja no sé quina cosa legal tenien i van dir que cooperativa no podia ser, però és igual. Anem tirant. Tots aquests anys, entre els 70, mitjans dels 70 fins als 80, l'època de la transició política, diguéssim, des que el Franco arriba als ajuntaments democràtics, sí, la Generalitat, això com ho viu el món casteller? A Collavella i el món casteller, sí, com... Jo per la meva experiència, quan se'n reuníem, efectivament havíem de demanar permís, perquè si era una reunió de més de 5 persones, es havia de demanar permís. I jo recordo amb les assemblees que teníem, perquè no érem entitat, però les havíem de reunir, tant s'havíem de reunir, i bueno, i llavors havia de demanar permís, es havia de fer una carta al govern civil dient que tal dia. I llavors a l'Ajuntament d'aquí baix sempre jo acostumava a enviar un casteller que era municipal, policia municipal, que era el Rodrigo Martínez Hernández, i esclar, se reuníem a la Societat dels Pagesos. I jo el veia entrar. El gent estava d'esquena, però els que estàvem a la taula presidencial, el Pedro Llet, això el veia. I veia que arribava, s'asseia, i era casteller, i si no hagués sigut, no li podien dir res. I llavors, al final, quan veia que s'aixecava, li deia: "Tot en ordre, Rodrigo?" I barbotejant el que el sentia, la mare que els va parir, "Tot en ordre!" Marxava. La transició jo la vaig viure, en aquest cas, podríem dir, a l'època de Franco. A l'època de Franco, nosaltres sempre vam parlar en català, amb els que la canalleta que no s'entenia i els pares de la canalla, evidentment, li parlaven en castellà, i fèiem el que volia. Jo no vaig tenir cap de problema. Ara bé, quan a l'any 79 ja hi ha la transició i que es fan les eleccions i que aquí baix guanyen els socialistes amb el recolzament del PSUC, que també en té el 3, ara els socialistes no recordo quants, però bé, és igual, ells dominen la situació. Allò, jo que sóc una persona doncs, que sempre, els meus ideals sempre han estat religiosos, jo vaig ser, abans no ho he dit, però també doncs, vaig ser de la congregació mariana, a l'any 70, torno, a l'any 70, en aquestes reunions del Vendrell, una vegada ho van dir, i encara se'n recorden alguns d'ells, deien aquell paio d'Acció Catòlica que és més dur que hasta dona conferències. Perquè un dia em van telefonar a l'empresa alemany i resulta que abans, tu saps que quan telefonàvem, havíem de demanar i em dèiem una conferència. I jo estava telefonant i van telefonar ells per un altre telèfon per parlar amb Francesc Pinyes i els hi van dir: "No s'hi pot posar ara, que està en una conferència." Estava telefonant, però ells els van capgirar de que jo era de la congregació mariana i també donava conferències, que no li he pogut donar. Bé, ara torno. Per tant, jo amb aquest aspecte sempre ho he dit i ho mantinc avui. Per mi la coherència és sinònim de serietat. Quan vam arribar a l'any 78 i 79, a mi em va donar la sensació de que, tot i no havent-ho viscut, pel que havia llegit i pel poc que sabia, s'havia de tornar abans de l'any 36. Que tot el que es feia abans de l'any 36 era molt millor i que s'havia de tornar. Amb els castells. Arribem per Sant Joan, hi ha l'anada completes. L'anada completes, una anada completes que l'havia viscut i que la sabia exactament tot el que s'havia de fer, tot això queda anul·lat. Però la sortida de completes és una sortida que comença la Festa Major, que es tira ja la cascada, que es tira el castell de focs i que comencen a ballar els balls i que fan els castells i bueno, tot això no. Bueno, doncs molt bé. Amb el regidor de Cultura, que era un tal Joan Ventura Soler, vam estar parlant, vam tenir una reunió, que per cert, després també recordeu-m'ho que hi va haver uns punts sobre les is amb la colla joves, però llavors allí
Resulta que l'anada completa és molt, perquè si era un ajuntament, que no era religió, què collons hi havien d'anar a fer? Molt bé. I llavors se van inventar un tomb, anar cap al carrer, bueno, els que sou de Valls, podeu sabran, i si no és igual, cap a la costa de la Pescateria, cap baix, cap al carrer Sant Antoni, per poder arribar a la plaça. Jo, doncs que jo era religiós, li dèiem més que Bartolí, que llavors li Bartolí, ja ho era aquell any, que va ser el primer any, que va ser el cap de colla. Però escolti, Ventura, però això quin sentit té això? Quin sentit té? Si vosaltres no voleu anar completes, no hi anem a completes, no hi anem, dieu-se a l'hora que hem de ser a la plaça del Blat, farem els pilars de salutació en el moment d'aquest tirarà la cascada i tot, i allí engegarem la festa. No, home, perquè cony, perquè així els gegants i els nanos ja donen el tomb. Cada any ho fotíem diferent. Cada any. I llavors això doncs, va anant evolucionant i a completes no s'hi anaven. Però els castells s'ha fet igual. Els castells tot exactament s'ha fet, tot igual. Llavors, quin canvi més vas notar? Home, doncs no em vaig notar jo de canvis en la transició. No, els castells doncs, dins de tot ens mimaven, perquè cony, els xiquets de Valls eren els xiquets de Valls, i amb el Pau Noet, que era l'alcalde, doncs, sí, vam entendre molt bé, sempre, doncs, perquè dins de tot doncs, ell era socialista, però doncs, era un home molt raonable, i no en vam tenir de problemes. Fins que vam ser ara, o quan vam ser ara, el 2006, clar, bueno, llavors ells guanyen tres legislatures. Però llavors la quarta legislatura, que ara ja no recordo quin any és, resulta que guanya Convergència. I al guanyar Convergència la cosa es canvia, perquè Convergència sí que ho és, d'anar a l'Iglésia. Perquè l'alcaldessa, la Dolors Batalla, doncs aquella anava i va convergar, com hi va ara Albert Batet, l'alcalde actual, va convergar i... Bé, doncs llavors resulta que volen tornar a recuperar l'assumpte de les completes. I venen a buscar a mi, el Jordi Prys. Aviam, Pinyes, expliques exactament com anava això de completes. Jo li dic, s'ho explicaré, però el tanto, no ens feu anar a l'ofici de l'endemà, perquè havien d'anar completes no tenia problema, anàvem de les 3, quart de 9, cap a l'Iglésia de Sant Joan, s'esperàvem un quart o 20 minuts, i llavors sortia de la gent de completes i llavors se feien els pilans. Que per cert, l'any 79, que va venir Tarradellas, van fer tard nosaltres. Perquè jo, que sóc un home meticulós, abans d'anar completes a la plaça, després d'haver fet els pilans, anàvem allí amb una plaça que hi ha al costat de la porta de les campanes i allí fèiem ja una mica de preparació del castell que havíem de fer. I collons van fer tard. Encara me'n recordo que va venir el Miret pare, el Josep Miret, diu escolta, ja han sortit, eh? Dic, vas de conya de Sèrio? Diu, de Sèrio, vai, home, de Sèrio, hòstia. Corrents cap allí, cap a l'Ajuntament, les joves ja havien fet el pilar. I llavors no, nosaltres vam fer el pilar. I les joves el va tornar a fer, que no calia. Bartolí ja s'hi va discutir, vosaltres no cal que ho feu, cony, perquè l'heu fet. Però no, esclar. I això com anècdota. I després, ara ja m'he tornat a perdre. No, parem un moment, si vols. No, perquè no, ja han sortit. Joan Ventura, sempre hi ha hagut moltes raons, amb la colla joves. I la veritat és que és un problema que jo no sé com resoldre. Els que no som de Valls, però que sí, hem sigut castellers, més o menys, sempre ens creia com una mena de... una sensació de... però per què? O sigui, aquesta rivalitat tan forta entre les colles de Valls, ens costa d'entendre, no? Jo crec que... Jo havia demanat que m'expliquessis com funcionava. Sí, és que, i tu segurament que t'explicaria molt més detalls, perquè, per exemple, ara se m'ha acut un, de que, doncs ja, doncs, a la dècada ja dels 60, quan hi vaig començar, o al final, sí, al final no, perquè ells no hi eren, devia ser fins al 63 o 64, hi havia molt poca canalla, molt poca canalla. I els pares que deixaven anar a la canalla als castells, per necessitat, perquè la canalla que anava als castells estava protegit, els llibres del col·legi, si es havien de pagar, doncs es pagaven, i alguns treballaven a casa dels pagesos, ajudant-los, i no pateixis, que si un enciam, que si un quilo de patates, que si això, que si allò... Però la canalla miràvem de prendre sols,
i alguna vegada havia arribat a la porrada. Esclar, a cops de puny, i bufetades, a brallars, i ja està escrit que doncs, marxaven ells cap a Madrid, l'any 50, devia ser l'any 54 o 55, marxaven cap a Madrid, era una estació a Tarragona, i se n'enteren que prenien un xiquet que veníem a Collvella. I llavors el Pep de la Llet i dos més dels homes que anaven al davant, doncs van anar a buscar el germà gran d'aquest xiquet, que anava a Collvella, i li van dir que es pren l'Antonio cap a Madrid. Com es pren l'Antonio? Si l'Antonio és de la Collvella. I, bueno, anècdotes així n'hi havia, n'hi havia. Però la polèmica més grossa sempre ha estat, i avui dia repeteixo, no sé com solucionar-ho, és amb l'emplaçament de la plaça. Si vosaltres aneu a la plaça del Blat i us poseu al mig de la plaça, vosaltres veureu que el que és plaça, el que és plaça, a sota, a la banda dreta, hi ha el carrer que va anant tirant avall, que fa baixada. Clar, si es mirem l'Ajuntament, resulta que la Colla Vella, que està amb el cantó de la plaça, sembla que actuï al mig de l'Ajuntament. I la Colla Joves, ara, que està a l'altre costat, sembla que actuï amb un racó. Això, si mireu fotografies antigues, antigues, les més antigues que hi ha, ja veureu que aquella Colla Nova ja ho feia al racó, la fotografia més antiga ja està al racó. I quan hi havia la Mutxerra, quan hi havia la Mutxerra, que quan se torna a reorganitzar la Mutxerra és l'any 47, que Fàbregas no ho volia, amb molt bon criteri, perquè veia que els del Vendrell amenaçaven, que havien descarregat el 4 de 8 i aquí anàvem de mal a pitjor, i no volia que es formés la Colla Vella. Ja ho entenc, aquell home. Però amb l'assumpte de la plaça, els feia sortejar. Els feia sortejar. Doncs sortejarem, perquè ho dic jo. I això, 47, sortegem. I ja veureu fotografies, que estan publicades, que Castells de la Colla Vella són el lloc on hi ha la colla Joves actualment. Però al racó, eh? Al racó, a la porteria, a la portalada aquella. I la colla a la Mutxerra, al contrari, o entès, la Colla Vella avui. Però no al capdamunt de la portalada, perquè aquella portalada resulta que fa pendent. I allí el cordó ja ens comença a fer pendent. I no pot ser. I s'han de posar més cap dins. Llavors, repeteixo, des de sempre, des de fotografies antigues, la Colla Vella, com que ha tingut una continuïtat ininterrompuda, sempre ha tingut un lloc de privilegi. Perquè vosaltres veureu que, per exemple, a la sortida de Completes, la Colla Vella fa sempre el pilar de frente a l'Ajuntament. I la Colla Joves el fa de costat. Si tenen vista, que algunes vegades jo, si jo m'anés, a mi no em passaria, el pilar jo el faria enrere, però una mica en van. Una mica en van que els que són a la portalada de l'Ajuntament el vegessin, un i l'altre. A vegades la fan molt enrere i no es veu. I hi ha hagut anys que segons quin cap de colla ha anat, que l'han fotut tan endavant que llavors l'Ajuntament pràcticament ja no pot passar, ha de pujar damunt de la sèrie. Bé, això sempre ha sigut l'eterna discussió. L'eterna discussió, era discussió, però s'han trobat fotografies de què inclús l'any 35, em sembla que és la fotografia de l'any 35, el pilar de 5, ells el portaven al balconet de que tenen enfrente. No el balcó principal, no el tenen, no. Clar, llavors, amb el Joan Ventura vam acordar. Doncs bueno, venga, fem-ho així. La Colla Joves que ho faci a davant dels fanals, que és entre la primera portalada mirant l'Ajuntament a l'esquerra i la porta principal, davant dels fanals. I vosaltres ho feu davant dels fanals, que és entre la portalada d'allà i la segona portalada, que llavors hi havia els municipals. Això només va ser el dia de Completes, perquè llavors em va dir a Bartolí, llavors hi ha el responsable de Pinyes i Forres, Bartolí, això així no podem anar, això no pot ser. Ho vam dir a Ventura, li vam dir que sí, em sembla que també hi havia algú, això Bartolí té una memòria, ell diria que hi havia de la Colla Joves. I vam dir que sí, però això no pot ser, perquè nosaltres els castells aquí no els hi podem fer. Un 4 de 8 aquí no pot ser, s'han de tornar a posar al mig. I es van tornar a posar al mig. I això sempre ha sigut l'eterna discussió. L'eterna discussió. I ara actualment, en els moments actuals del 2017, clar, ells diuen, cony, és que vosaltres teniu tres portalades i nosaltres només ja tenim una.
Clar, és veritat. Nosaltres tenim, o podem tenir, tres portalades. Perquè tenim la portalada principal i les altres dues, que ara hi ha les oficines, i que hi ha els taulells que estan molt avançats, però poc o molt se comuniquen. Però doncs què hem de cedir la porta principal? És que no hi veig solució amb això. La dona em diu, canvieu de lloc. Oh, però això no. Collons, canviar de lloc no. Oh, canviar de lloc no, això ja ha estat dit. Ja dic, i m'ho diu la meva dona com a urgència. Es podria fer, poder sí, però penseu-ho, que pensi tothom en un casteller i ara hi ha els que tenen 45 anys, tota la vida hem vist castells de nou, perquè que es va descarregar el primer castell de nou va ser el 81. I del 81 en ara hem passat 36 anys. Si aquest nen tenia ús de raó i suposant que li agradessin els castells, doncs en té 44 o 45. Qui ha aguantat els castells abans? Qui els ha aguantat els castells? Per què gent gran són de la Colla Vella? Home, perquè doncs hi va haver una sèrie d'anys, entre pitos i flautes n'hi ha 13 d'anys, perquè abans de plegar l'any 58 ja hi ha anys que no actua. El segon concurs de Can Jorbé, de Tarragona, ja he dit abans que el 52 empata la Mutxerra amb els Nens del Vendrell, però el 54 ja no es presenta, la Mutxerra no es presenta. I llavors que hi ha unes raons a Tarragona amb l'escopa, perquè, bueno, i llavors el 56 tornen a sortir i actuen. I llavors ja ho he explicat abans, i a l'any 58 pleguen. Però durant aquest interval, qui hi ha una continuïtat ininterrompuda és la Colla Vella. I qui tira els castells amunt, a Valls, és la Colla Vella. A mi quan a vegades me pregunten, escolta, per tu el més important de la Colla Vella què és? Dic, doncs mira, el més important de la Colla Vella és la regularitat. Perquè la Colla Vella, des de l'any 52, que per Santa Úrsula descarrega el primer 3 de 8, des de l'any 52 fins avui, de manera ininterrompuda, i que duri, la Colla Vella sempre ha compartit pòdium. Si no ha fet el primer, ha fet el segon. I si no, el tercer, com va passar a l'últim concurs. I van fer el tercer perquè els que van al davant tant se foten, això tant se foten amb ells. Perquè si per comptes de tornar a provar el 3 de 9 sense foga s'hagués fet un castellet, nosaltres quedàvem segons. Però van dir no, juguem-se una altra vegada. I com que se la van jugar, llavors la Colla Jove de Tarragona va passar al davant. Però vam quedar tercers. Això sempre, Ara podríem començar, perquè va passar l'estona. Sí, sí. Vam parlar de coses més tècniques, la revolució tècnica, diguéssim, del món dels castells, no? L'inici de l'etapa dels castells de nou, les fogues, sí. I com evoluciona això, i l'entrada de les dones. Sí. Sí, molt. Sí. Com us deia abans... Com ho vas viure tu, com veu començar a pensar amb el quadre de l'au... I tant. No, és que això ja és a l'any 69. Ja va començar l'any 69, això. A l'any 69, com hem dit abans, vam sortir el dia 12 d'octubre a provar el 5 de 8 per contrarrestar lo del Pilar amb els Nens del Vendrell. Sortim el 12 d'octubre per dos motius. Perquè el 12 d'octubre són 15 dies abans de Santa Úrsula, 15 o 13 o 14, perquè aquell any no sé si queia el 27. I per aviam si posàvem nerviosos els Nens del Vendrell. Això era l'any 69. Sí. Acabada l'actuació del 12 d'octubre, que tot plegat vam sortir expressament a provar aquest castell, perquè això es veu claríssimament, perquè ni els ajuntaments hi ha domàs ni res. Era la Mare de Déu del Pilar. Doncs, acabada l'actuació, que vam fer, si ho he dit, 5 de 8 i Pilar de 6 també carregat, vam carregar, surt el pet de la llet del balcó i diu, i ara puc anunciar, o no sé com ho va dir, que per Santa Úrsula es provarà el 2 de 8 en forre. Hòstia, espera'm baix, jo li dic al Sèvio, però Sèvio, si jo no sé res, si jo no sé res. Bueno, quan vam arribar a Calamada, no vegeu, amb el xamalí, què collons t'has cregut, ets tu aquí per anunciar aquest castell?
Bralles no s'ho podeu imaginar. A la Porrada no, però bueno, i déus i hòsties, perquè es quedaven així els castells. Anaven així, semblava que tot s'havia de solucionar. Els castellers, per naturalesa, ja aixequem la veu, però doncs, llavors les hòsties, me cago en Déu, la Mare de Déu, el calze del Nostre Senyor, cada un tenia un repertori. I jo, això no renegueu, home, cony, no renegueu. Hi ha l'anècdota que llavors venia mossèn Tomàs, que era un capellà molt progre, i l'altre li deia, faci cas, mossèn Tomàs, em faci cas. La feina ho porta. Bé, doncs llavors resulta que jo li dic al Sèvio, bueno, Sèvio, aquí ja ho ha anunciat aquest home, això, el Pep. Aquí, això, ara l'hem d'ensejar aquest castell. L'hem d'ensejar, jo ja l'ajudava molt, el Pep. No era responsable de les informes, però jo l'ajudava en tot per baix. I bueno, tal dia a la societat, ensejar. Bueno, som allí a ensejar i ja li dic, bueno, Pep, doncs, com ha d'anar això? No ho sé. Hòstia, Pep, ja tenia molt de cabell, llavors. Hòstia, Pep, surt dalt el balcó i no sap. I... Perquè això eren les primeres folres, cap colla havia intentat. Ningú. Jo de seguida, quan ell ho va anunciar, jo me'n vaig anar a trobar els homes més vells de la colla. Llavors hi havia un home que li deien Xaconet, Josep Domènec Trencs, que era l'home més vell i que tenia molta memòria. Diu, això pinyes no ho sap ningú, eh? I després me'n vaig anar a trobar el Nolla, Josep Nolla Batista, i també li vaig preguntar a Nolla, com això no ho sap ningú, eh? Això no t'ho aclarirà ningú, eh? No ho sap ningú. Bueno, el Pep va fotre un predicot allí, i bueno, doncs jo no, i quanta gent hi hem de posar al forn? Vam rumiar, doncs posarem els dos segons, i llavors sortia el Xamalí, oh, si vol venir l'Anton de l'Erasme Gai, tu ja hi comptes amb l'Anton de l'Erasme. Jo li deia, Joan, l'Anton de l'Erasme està a les seves mans, és vostè que l'ha fet venir. Oh, doncs, ja ho dius tu. La seva dona no volia anar als castells. I veus una trajectòria que en sé que el 2 de 7 el fem, el 2 de 7 cau, i per què passa això? Perquè havien d'anar a buscar els castellers per les cases, perquè les dones no ho volien. Bé, llavors farem el 2 de 7, com si fos un 2 de 7, el segon serà els mateixos, i llavors a terços, doncs mira, doncs Xamalí, puixa tu, Sèvio, i llavors a quarts, el Batet, i qui més, perquè, oh, qui més? Perquè si Xamalí va baix, com ho farem això? Doncs mira, farem baixar el Jorge, que va dalt al quart, és a dir, un 2 de 8 totalment improvisat, que era el 2 de 7 de segons, els mateixos, terços i ja anava Xamalí, i bueno, i llavors allí vam fer unes proves, només hi anava, o podríem dir, 12 homes que aguantaven, i els segons, normals. I bueno, i si haguessin tingut una canalla, el carreguem, eh? L'anècdota està que a la plaça, quan érem ja a la plaça, perquè vam tornar a sortir de 5 de 8, i el vam carregar, ben carregat. I llavors, quan discutien, jo no hi entrava mai a dintre a discutir amb la canalla, i qui farem anar, i això, i sempre em quedava fora. I començava a pensar i manegar la gent de baix, i es veu que a dintre, amb el Romero, el Juanacho, llavors tenia 19 anys, li diu amb el Sèvio, jo d'on de voy? És que tu no hi puges amb aquest castell. Hòstia, com? Jo no soc un este castillo. Però sempre parla en castellà. I es va posar com una fiera. I Sèvio li va dir, mire, posa la faixa, pujaràs al meu puesto. I llavors amb el Xamalí, que el Xamalí estava una mica engelosit, perquè el fill gran de Xamalí era de la mateixa edat del Juanacho. I el 4 de 8 anaven tots dos als terços, havien debutat tots dos. I amb el primer 5 de 8 també van anar a terços. I amb el segon 5 de 8 el van treure, el fill de Xamalí. El Juanacho no. Bé, i va pujar el Juanacho, i és la fotografia que està divulgada a tot arreu. Va pujar. Va ser quan això? Això va ser ja el dia de Sant Úrsula del 69. 69. Llavors, amb la perspectiva del temps, nosaltres hem de donar les gràcies de que els fogos es haguessin començat d'aquesta manera. I això, amb els anys, perquè estem parlant del 69, jo això ho vaig anar rumiant i vaig dir, això el Pep, que eres tu, això el Pep ja ho tenia rumiat. Però ell sabia que no ho podia plantejar a la gent que anava amb el davant, llavors no hi havia junta, com se va plantejar el 5 de 8, que es vam reunir uns quants i vam dir, hem d'anar per aquest castell. I vinga, i vam estudiar-ho i tots vam estar d'acord. No ho va plantejar, perquè si ho hagués plantejat,
se li hauríem tirat al damunt i li hauríem dit, estàs boig, que estàs boig. Però com que ja ho havia dit, ell ja sabia que amb la gent que anava al davant, sobretot jo, que jo li respectaria la paraula. I el Sèvio, la seva preocupació del Sèvio, cap de colla, pobre, perquè si algun defecte tenia és que és massa bona persona, la seva preocupació és que no es brenyessin. La meva preocupació no fer mai el ridícul. I ell, que no es brenyessin, perquè sempre s'estaven barallant. Doncs, bueno, i així es van començar els focos. Llavors van venir, els del Vendrell van venir a veure-ho. És com si ara fos, que el Jan Julivert, precisament se van trobar amb el Sèvio. Ell vivia al carrer Sant Benet, i va pujar, tenia el costum de pujar per les escales de la peixateria i baixar al carrer de Caravall, perquè si trobava amb algú, doncs allò que fèiem, escolta, ja es donaràs un cop de mà, eh? Escolta, ja vindràs al cordó. I baixen junts. Diu, he vingut, anaven amb un altre, no sé qui, això, tot això ho tenim escrit, eh? I d'això, i diu, he vingut, diu, a veure què feu amb això dels fogues. I bueno, i ho van veure. I llavors van ser quan ells van anar pel Pilar. Ells tenien ja el Pilar de 6 que el descarregaven i llavors ja van fer l'intent de Pilar de 7. Diferència. Mentre jo sempre he estat un home meticulós amb això dels fogues i només hi van posar 12 homes, ells amb el seu primer Pilar, que van descarregar, el primer intent el van descarregar el mes de novembre, precisament el dia que nosaltres fèiem el dinar de germanor, menys allà n'hi van 30 d'homes. Menys n'hi van 30, bueno, això, així comencen els fogos. I llavors ve el concurs del 70. I el concurs del 70, en aquestes reunions maratonianes, discutíem i anàvem al Pep de Llet i jo, tot i que el cap de colla era el Sèvio, i baixava el Pep de Llet i jo perquè tenia més carisma, i jo, ja Déu-n'hi-do, ja també, el que sabia. Nosaltres defensàvem que es limités la gent del fogos, que es limités. I allí va ser una batalla que vam perdre, hi havia els de Vilafranca, hi havia els recordos de l'Arbós, i no sé qui més hi havia, ah, bueno, esclar, hi havia els dos caps de colla de les colles de Tarragona, que estaven ajuntats, es havien d'ajuntar, però allí, per respecte, van venir un cap de colla de la Nova i el cap de colla de la Vella. I llavors van dir, Pinyes, el forro, la quantitat de gent al forro, no s'hauria de respectar, perquè si posem més gent al forro, la caiguda pot ser més suau. Amb el sentit de que si cauen a damunt del forro, és molt diferent que vagin baix. I amb això, esclar, no van tenir armes. No van tenir armes, perquè doncs és així, esclar. El dos de vuit, només havíem vist caure un. I no sabíem el que pot passar, perquè la veritat és que aquells pujaven espantats, la gent anaven espantats, no se sabia res. Això quan ara el Marcelí Guixens del Vendrell, que encara és viu, que anava d'agulla, i també amb una entrevista que vaig veure que li havien fet, també doncs deia el mateix, oh cony, és que pujaves dalt, no t'aguantaves, perquè pujaven gent que no eren castellers, la feina que tenies tu aguantat, i havies d'aguantar els altres. Bueno, així va començar el foco. Així van començar el foco del 2 de 8 i del Pilar. Llavors, el 2 de 8, nosaltres, quan som a l'any 74, el perfeccionem. Perfeccionem molt, molt. Ja hi posem crosses, i posem, més ben dit, perdó, a l'any 70, qui ens fa el descobriment de tot això són els del Vendrell. Els del Vendrell tenen la idea, i els hi surt bé, d'agafar un 2 de 7 i posar-lo al damunt. Ells posen agulla, ells posen crosses als segons, i posen l'home de darrere al baix, a dalt al segon. I, el que és important, agafen baix. Fan força a tothom, perquè nosaltres encara, tant el primer com el del concurs, com que no sabíem res de res, agafàvem dalt. I dalt, quan aquell home que portaves al damunt se t'apunta l'AVE, et vencia. Si feies així, estaves perdut. Jo feia una feina sedentària. O sigui, jo no tenia la força que tenia, perquè era jove, però però jo veia els pagesos que eren forts i paletes, i deien, això no es pot aguantar. Això no es pot aguantar. I així vam anar nosaltres l'any 70, el concurs del 70, el concurs del 72, que vam caure altra vegada, sense carregar-lo, fins que l'any 74, precisament jo ja respaldat d'aquesta gent jove que he dit abans, del Domènec, de Bertolí, de l'Emilio Torrijos, de gent jove, els hi diem, se'l deixeu manegar en altres aquest castell?
perquè ja teníem discussions, que hi havia hagut l'exhibició a Tarragona dels nens del Vendrell i alguns ja ho havien vist com ho feien. Home, provem-ho d'aquesta manera i allí ho provem d'aquesta manera. Provem. Posant agulla al mig, que precisament, anècdotes, al mig hi havia d'anar el fill gran del Xamalí i es va enfadar i llavors li va dir Bartolí, llavors estava molt prim Bartolí, Bartolí, hauràs d'anar tu agulla, no? I Bartolí poder havia fet un 4 de 8 o 2 a segons i prou, no havia pujat mai. I, bueno, i nosaltres el lliguem i ens surt un 2 de 8 perfecte de postal l'any 74 i l'any 75 el tornem a fer a Vilafranca. Llavors també hi hauria l'anècdota de quan anem al camp del Barça, que el camp del Barça, el motiu dels 75 anys, qui ho va lligar tot va ser els del Vendrell, va venir l'Òscar, que llavors era l'Òscar García, el cap de colla dels del Vendrell, Jan Julibert ja era mort, Jan Julibert se va morir als 72. I llavors amb això el camp del Barça doncs, van acordar que hi anirien tres colles, ells, la Colla Vella i els de Vilafranca, i que es havia pres el compromís de fer el 4 de 8. I llavors, per Santa Úrsula del 74, nosaltres descarreguem els tres castells, descarreguem el 2 de 8 en forra, no ho havíem descarregat mai, 4 de 8 i 3 de 8. I llavors diu l'Òscar, que estava allà a la plaça, diu, Pinyes, diu, hauríem de parlar una mica, diu, perquè això ha canviat. I vam anar de l'Ajuntament. Diu, el compromís del 4 de 8, diu, ja no hi és, eh? Dic, i això, diu, nosaltres farem el 2 de 8. I no el tenien el 4 de 8. La veritat és que no el tenien bé. Dic, hòstia, escort, però aquí havíem acordat fer el 4 de 8. Si ho voleu fer, feu-ho. Nosaltres farem el 2 de 8. I sí, sí, vam anar al camp del Barça i llavors nosaltres, malgrat que l'havíem descarregat per Santa Úrsula, fer el 2 de 8 al camp del Barça, nosaltres no s'hi veiem un cor, ni molt menys. Ells el van fer. Ells ho van fer, nosaltres vam fer, només se'n feien dos castells. Ells em sembla que van fer el 2 de 8 i 4 de 7 amb el Pilar, no sé, o no sé què van fer, és igual, és igual. Bé, llavors, el 2 de 8 cau. Quan som a l'any 77, els del Vendrell tenen una davallada grossa. A Vilafranca, els del Vendrell encara fan el 3 de 8, que el descarreguen, i el 2 de 8, que només el carreguen. Això devia ser, ara. Bueno, no sé exactament, és igual. Ells van a menys, els del Vendrell, pel que sigui, van molt a menys. I nosaltres anem tirant amunt. I llavors és quan Bartolí, sent cap de colla, a l'any 80, que nosaltres el 2 de 8 el carreguem a Vilafranca, allí nosaltres tenim una incorporació de molta gent jove. Esclar, una de les coses que també hauria d'explicar, com evolucionen els castells, per què evolucionen? Si en cas ja m'ho preguntareu, ja ho explicaré. El cas és que llavors, a l'any 80, llavors hi havia l'Àngel Batet, que tenia una falera, que nosaltres podríem fer el 4 de 9, que tombi, que gira, bé, bueno, i aquell concurs del 80, nosaltres el perdem, el guanya la Colla Joves, ja ho he dit abans, amb un 5 de 8 que no està carregat, però bé, el perdem. Però llavors el dinar de Germanó, el Bartolí, per tirar una sonda, aviam com reacciona la gent, diu que per l'any 81 la Colla Vella hauria d'anar pel 4 de 9 en forra. Aquell any se va fer un gran homenatge, un homenatge tal com Déu mana, a l'Àngel Batet. I ell també ho va dir, de que podíem anar pel 4 de 9. Però Bartolí ho anuncia ja com a cap de colla oficialment. Anuncia't que l'any 81 s'ha d'anar pel 4 de 9. Molt bé. Era any de les festes desnals de la Candela, que vol dir que ja s'actua al febrer. I nosaltres al febrer ja vam fer 4 de 8, 3 de 8, 2 de 7, i anàvem anant avançant sempre amb la idea d'això. I jo, que era responsable de Pinyes i Forres, doncs el Bartolí m'ho deia, i tu comença a pensar a veure com ha d'anar tot això. No, ho dic, ja hi penso, ja. Ja hi penso, i bueno, i llavors va anar començant a baixar de pis, el 4 de 8, anant-lo alleugerint, i llavors, doncs, bueno, ja devíem ser quasi els vols de Vilafranca, ja, que de Fogues encara no havíem fet res, però jo ja tenia l'idea, i llavors jo ja havia pensat tres alternatives, de posar-hi agulles, de posar-hi crosses,
o de posar-hi el que al final algú, jo no ho vaig inventar mai, i mai ningú hi va prendre mal, va donar el nom de guillotines. Perquè jo també, parlant amb el Sèbio, llavors el Sèbio no era cap de colla, però anava segons d'aquest castell. Això ja tenia 52 anys. I anava segons i també, clar, enraonant, molts comentaris, tu ja ho saps, el que es comenta, doncs que aquí, que allà, que potser feu així, potser feu allà, clar, totes les idees són bones, o quan és així t'has d'escoltar tothom. I n'hi havia un, que podíeu dir abans, que m'insistia que posés crosses, i doncs la idea aquesta era el Pere Soler, aleshores, jo deia, Pere, tu, me dius, els 8 homes que han d'anar baix i els 8 homes que han d'anar dalt, i llavors hi posarem crosses, perquè no pateixis. Però quan provem el 3 de 9, això ja ho he dit abans, ja n'hi posarem de crosses. Estigues tranquil que ja n'hi posarem, però ara amb el 4 no n'hi podem posar. I perquè el 4 s'ha d'agafar estret. Ja ho saps que s'ha d'agafar estret. I, bueno, i el Sèbio van posar agulles, doncs, i les agulles no s'aguantaven. Les agulles allà on anava una, anaven les altres tres. I els segons encara havien d'aguantar les agulles. Amb això hi havia l'Àngel Batet, que era terç del castell de Vuit, per tant hi havia el quart d'aquest castell. I quan va veure que el corbaven sense agulles, perquè al final doncs, em vaig decidir per posar-hi aquests quatre homes sota els braços, per donar-los amb ells els segons estabilitat i ajudar-los amb el que poguessin amb els braços a sota, és un gran alivio si t'aixequen els braços. És un gran alivio, jo això ho veia amb el 4 de 7 net. Bueno, i al final es van decidir d'aquesta manera. Bueno, llavors, problema. Amb el terç que anava, Ramonet Sant Nicolàs, que anava el terç d'aquest castell, i el Batet que anava al damunt. Però com voleu fer aquest castell sense agulles? Perquè esteu bojos. I llavors el Bartolí els va agafar a tots dos i li va dir, tu Ramonet ja t'espavilaràs, que tu ets terç i tu t'espavilaràs. I tu Àngel, no t'importa tu si hi van agulles, tu fes la feina dalt, que tu d'agulla no, que tu no la necessites, o collons jo no, que jo vaig dalt, doncs si vas dalt, i llavors van fer un assaig que van posar 600. I estava fotografiat, allà, amb tot el foc. Perquè llavors, una de les coses que jo vaig mirar, és que aquest 4 de 9 és modèlic d'execució en tots els sentits, En tots els sentits, Perquè llavors hi havia el que ensejava la canalla, que era el Joan Izquierdo, o el Bessonet, que també vam anar mirant de treure pes, i si ara jo us ensenyés a vosaltres la fotografia, que existeix, del pom de dalt, i us preguntés quins són els dosos, quin és l'aixecador i quin és l'enxaneta, no m'ho sabríeu dir, perquè tots quatre són iguals. Doncs el Joan el Bessó els hi feia agafar els sisens, el turmell dels dosos, que això es veu, que tinc la fotografia grossa exposada allí, i els dosos, el turmell de l'aixecador. Cosa que això avui dia no es fa, jo ho critico molt. Els dosos han d'agafar el turmell de l'aixecador. I en aquest castell, tot i sent tan petits els dosos, i que l'aixecador i l'enxaneta pesaven igual que ells, els hi va fer agafar. Perquè Joan del Bessó, que havia començat d'enxaneta a l'època unificada, l'any 45 i 46, són els izquierdos, que deien, ho sabia perfectament això. Això és una cosa que el Blanco ja ho feia fer. Per què? Perquè l'aixecador, any darrere, no hi cobra mai, ja se'n cuida ell o ella d'agafar amb un braç i amb l'altre, i endarrere no anirà, però endavant. Si l'enxaneta es desequilibra, saltarà endavant. En canvi, si està fermat, cosa que avui dia ho fan molt poques colles, i potser aquest despenjament que van tenir a Vilafranca, si l'enxecador hagués estat ben fermat, no hauria marxat. Perquè jo, alguna vegada, torno, amb el Melilla li he dit, Paco, que quan tu vas començar a fer castells, ho saps perfectament, Paco, el Melilla va començar a fer castells a la Colla Vella. Tu ho saps? Diu, sí, ja ho sé, ja. Diu, se feia agafar el turmell. Tesos, molt bé. Llavors, el foge, lo mínim oro. Jo vaig tornar amb la idea que ja tenia del 2 de 8. El foge, ja ho diu la paraula, és un reforç, no és res més, i li van 32 homes. 32. I com que a més a més, sóc una persona que m'agrada molt l'estètica i m'agrada que les coses, a més de fer-les, siguin ben fetes i siguin boniques, a l'escaleta, que va ser el nom que també vam inventar, l'escaleta li vaig dir,
i quan tota la canalla sigui dalt, bueno, dos aixecadons geneta, tu, el lateral que vegis que està una mica més dèbil, te poses a darrere seu. A fi efecte d'arrodonir el castell. Perquè a mi em semblava que si quedava l'escaleta a darrere del terceres mans, del terceres, perquè hi anava a primeres mans, i un segon, allò hi era fet una creu que per mi hi era sigut lleig, per mi. Després, això és l'any 81, repeteixo, model d'execució en tots els sentits. L'any 82 vam anar pel 3 de 9, i el 3 de 9 hi vam posar crosses, tant. 82, a mi no m'ho va explicar ningú com havien d'anar les crosses, ja ho sabia com havien d'anar les crosses, o com podien anar. I aquell 3 de 9 el vam carregar, no el vam poder descarregar, el vam carregar. I en aquell 3 de 9 heu de pensar que hi anaven només 30 persones, 30 homes al foge. Quan la colla joves el va descarregar a l'any 86, que va ser un dels disgustos més grossos que jo he tingut, perquè el que van fer aquella actuació vaig dir, hosti, això no ho podrem fer mai. Van estar a punt de fer la tripleta. Van estar a punt, perquè el 4 o 9 només el van carregar. Hòstia. Bueno. Però ells hi van posar 48 persones. Al foc. Està molt aviat dit, eh? 30 o 48. Amb números absoluts són 18 de diferència. Però en percentatge és un 60% més, eh? I a partir d'aquell moment la cosa ja es va començar a desmarxar. I avui dia no són fogos ni són res. Són gent que es posen al damunt i que aguanten i, bueno, i ja està. I un nom o altre hi hem de donar, no? I torno que la signatura que jo vaig deixar pendent, quan deixem de manar, a l'any 90 nosaltres deixem de manar. Coses de les baralles, jo, de fet jo no estic tip, eh? Jo no estic tip, perquè quan Bartolí va agafar la colla l'any 79, que també hi teníem moltes discussions pel caràcter que tenia, que Bartolí té un caràcter molt fort i té un prompte que a més dotat d'una bona memòria rectifica i no t'equivoquis, perquè, bueno, doncs ell va dir, jo seré cap de colla, si tu pinyes, continuo sent responsable de pinyes i foques. I doncs, bueno, doncs escolta Bartolí, i ell em va equivocar. Allí tinc una equivocació molt gràcia, jo. I li dic, bé, com si ara fos, el local vell. Dic, d'acord, però jo només me cuidaré de baix. De segons cap dalt te'n cuides tu. D'acord. I allí m'equivoco. M'equivoco perquè el responsable de pinyes i fogues ha de tenir també la facultat de poder moure els segons. Perquè a vegades ell només me deia llavors en aquell temps, perquè el 4 o 9 s'aprovava, que cada any el vam carregar, eh? Cada any, eh? O sigui que des del 81 fins avui, la colla vella, escolta, són 37 anys, eh? Perquè el 81 ja compta i el 2017 també, que la colla vella fa castells de nou, eh? El tanto. Per tant, llavors ha de tenir aquesta facultat de poder-ho moure. Perquè ell me deia, per exemple, 4 de 8, sortirem de 4 de 8, d'esquena a l'església, ningú. D'esquena al carrer de la Cort, fulano. D'esquena a l'Ajuntament, tal. Jo, com que tenia les mides molt ben preses, doncs ja posava els baixos. Però alguna vegada havíem tingut discussions perquè hi posava algun segon, que equivocadament jo, i deia, hosti, no li facis anar a fulano, no li facis anar a fulano, cony! Pinyes, hi ha d'anar a fulano. I llavors tenien afanyada per trobar baixos. Però ho solucionàvem, i ho anàvem anant solucionant. I així evolucionen i comencen els castells en foga. Per tant, una de les coses més importants, si abans he parlat de la regularitat, llavors jo diria que les altres coses importants, la colla vella ha fet moltes de coses importants, eh? Però que va marcar un canvi al món dels castells, va ser, per un cantó, el 4 de 9, o sigui, els castells de 9, va ser la colla vella qui els va iniciar, i per l'altre cantó, també socialment local. Local, quan nosaltres ja havíem tingut aquest localet del carrer de la Iglesia, vèiem que les coses anaven bé, hi havia molta eufòria, i sempre per iniciativa de Josep Maria Domènec Gatell, doncs va dir que es havia de fer un local nou. Si hagués sigut per Bartolí, la veritat és que no. No li posàvem traves, més ben dit, a la comissió,
no va voler que fos Bartolí. Això no li, no li he perdonat mai, perquè Bartolí, mentre va ser cap de colla, li agradava també ser presidencialista. Era cap de colla i tenia dret a saber-ho tot. I li agradava i, a més, donava bon criteri. Però amb això Domènec devia pensar en putrar massa brosses al veure. I, en canvi, a mi, amb mi, clar, necessitaven un administratiu. I llavors no era com ara, que hi ha els ordinadors i que fas un pressupost i que si has de canviar una xifra, canvies aquella xifra i tot el més queda igual. I ho pots presentar. Llavors tot s'havia de fer màquina, eh? Escriure màquina. El que passa és que jo, com he explicat abans, amb això de la màquina jo no tenia problema, però me va fer treballar a base de bé. A base de bé. Llavors, com evolucionen els castells a l'any 70, quan hi ha aquesta gent que els castells estan tan desmotivats i que els que ho arreglen una mica, de bon començament, són la gent universitària. L'any 70 se comencen a incorporar gent universitaris. El primer, arquitecte. Son pare era casteller, Joan Guinovart, que l'he anomenat abans de l'accident que va tenir a Brussel·les. Ell, Joan Guinovart Llagostera, és arquitecte i s'incorpora als castells. Després, extinçà. No. Bueno, perquè... Sí. Algo deu ser això? Sí, de sequedat, sí. Això és brut. Sí, és de sequedat, del llavi. Oh, sí, però la televisió no. No, ja. Cony, aquí... No, ja, això no és. És un de ressec. Sabireu segur. Sí, vell, sí, veu allò. S'ho comencen a incorporar gent universitària. I això ja obre una mica els camins. Els camins. Ja no és aquella gent de que els castells ja canvia. Ja canvia una mica. S'amplia una mica la base social, diguéssim, no? La base... Clar. Socialment amb gent d'altres... Socialment, sí. I després... Això passa a totes les colles, però... Sí. Totes les colles, sí, totes les colles, jo crec que sí. Jo sempre veia, jo ja he dit abans que el professor que hi vaig no hi vaig anar mai, però jo, el professor de Vilafranca, hi vaig anar sempre, me donava la sensació de que la gent de Vilafranca, clar que no em coneixien tampoc, que em coneixia tothom, allà baix, i tothom, si no tothom, molta gent, i en canvi a Vilafranca no em coneixia ningú, jo no em feia res d'anar al professor, però aquí sí. Doncs bé, llavors s'incorporen ja tota aquesta gent universitària, i després, això ja és el primer pas, que ja he dit abans, que l'any 80 ja entra molta gent jove, i després també se fa un canvi, a l'any 70 també, és l'any 76 o l'any 77, de que els castells ja tenen una altra mentalitat i porten als castells gent que socialment estan molt ben reconeguts. Un d'ells, per exemple, són els Martins, els germans Martins, que el Raül Martín va arribar a ser cap de colla. Jo, amb el seu pare, havíem treballat junts a la mateixa empresa, a la Mall, i una vegada, amb els concursos aquests de les enxanetes de plata, que no n'han parlat, que la Colla Vella no hi va participar, 68, 69, 70 i 71, no sé si era un d'aquests concursos, és igual, se van trobar a la plaça, tots dos, a mirar els castells. I ell me va dir, diu, a mi no em faria res que la gralla anessin els castells. Dic, hosti, Manel, i vaig quedar a parar. Vaig quedar a parar. Vaig dir, hosti, una persona com Manel, doncs, ho sapte bé. I sí, sí. Es va portar. I gràcies a un casteller nostre que havia començat a ensenjar els joves, un casteller dels nostres, perquè llavors aquest xicot es va independitzar, va plegar de la Mai i va posar empresa pròpia. I llavors era planxista i, bueno, i és igual. I llavors allà tenia treballadors ja, i un d'ells era el Ramon Retxe, que venia a la colla i ens va avisar. Diu, escolta, diu que el Raül vol venir als castells, eh? Diu, i em sembla, va dir el Gretx, em sembla que he anat a ensejar. Diu, vols dir? Diu, sí, sí. Oh, cony, dic, escolta, ja aniré a veure-hi el Manel. I el vam anar a veure i li vam dir, Manel, escolta, si ha d'anar als castells, ha d'anar a la Colla Vella, no fotis. I sí, sí. Va començar ell i llavors ja va ser una família que hi va donar un carisma amb tots els respectes pels demés, eh? Compte, perquè si ara em sentigués ara el Juanacho, podria dir, entonces jo què era? Una mierda. Raon així. Home, no, home, no era això així, no era això així. Però cony, si ell mateix, ara li van fer una entrevista, que això que en diuen
peu de plaça, no, peu de plaça, gent de plaça, gent de plaça, i l'entrevisten, i ho diu, que va donar una època que pràcticament els castellers, les enxanetes, no eren totes, però té molta part de raó, eren andalusos. Perquè doncs eren ells, que eren de les Naves de Tolosa, llavors hi havia els Banderes, que eren de la Carolina, i bueno, hi ha un altre, el Pacurri, en fi. I té raó, però llavors això ja dona un altre caire. Una també que ens ajuda molt, que és l'any 82, és l'escriptora, i que son pare va ser alcalde de Valls, el Jordi Castells i la Margarita Rizzetta. La Margarita Rizzetta va anar a fer uns cursos al Quebec, o no sé què van a fer, i son pare, que li agradaven molt els castells, va agafar el nen, que tenia 6 anyets, i el va portar allà baix a la colla. Perquè li va dir que pugés els castells, li agradava. I me'n recordo la Margarita, que va baixar a veure l'ensaig. Dic, hosti, Margarita, diu, mira el pare l'ha portat. I diu, home, cony, però escolta, va ser un nen valentíssim, perquè estava mentalitzat ja de casa seva. Pensa, Pol, que cauràs, eh? Cauràs, eh? Però una de les coses que se'ls ha dit la canalla i el mosso, tot això, sobretot no els deixeu, passi el que passi. A la canalla se'ls hi han de donar una sèrie de coses, que ara ja no hi entraré, una sèrie d'informacions, però aquest és fonamental, passi el que passi, no els deixeu, no els deixeu. Doncs aquell nen, d'aixecador, va pujar amb els dos intents que van fer l'any 87, del 3 de 8 aixecat per baix, que van posar uns ajuts. Si se'n recordeu, van caure totes dues vegades. Ell anava d'aixecador i cada vegada va pujar. I després pujava en xaneta, que llavors fèiem el pilar, en fèiem, intentàvem, que vam carregar 5 vegades, el pilar de 6 aixecat per baix. I ell anava en xaneta. I el primer que venia era un padrí, que es deia Xavier Rizzetta, i deia, pinyes, que no provarem el pilar. Hòstia, ja hi havia, collons, però si ho veurem, home, que ho veurem. Home, però només que el poguéssim carregar. I era el seu net. A mi em feia la feta aquell nen, quan vas a la platja, les ones, que si hi ha un furo, hi ha una fusta, va pel damunt, me feia la feta aquell nen. I anava al davant del pilar, sempre va anar al davant a donar la veu, perquè com que era alt. I sobretot el Pol, vigileu, aixecador en xaneta, perquè abans d'ell hi va pujar una nena, també, en xaneta. Condueix. No, doncs estem parlant de l'evolució, no parlem també de les dones. Ah, sí. Bueno, llavors això... Faltaran grellers... Bé, i després faltaran els grellers, encara, sí. I els digues? No, parlem com van arribant les nenes als castells. Sí, les primeres que entren a la colla, perquè no hem parlat dels grellers. També hem de parlar, sí. Són les grelleres. Hi va haver algunes nenes que eren amigues de la dona, de Domènec, que ja s'hi volien incorporar. Però la veritat és que els que anàvem al davant, sobretot Bertolí i jo, i podia més que ell, érem una mica arcaics amb això, perquè a mi em donava la impressió de que si s'hi fotien dones allí, s'estaria per altres coses i ja s'estaria pels castells. I la veritat era que amb el 2 de 8 que vam fer l'any 75 a Vilafranca, la mare d'un dels aixecadors tenia costum de posar les últimes files del cordó. Doncs sí, jo sempre amb castells en forra sempre em quedava fora. I llavors, doncs, sense anar-me en compte, si veia que era ella, ja marxava i anava a un altre lloc per no posar-li les mans a l'esquena. Vull dir que amb això érem reacis. Però es va començar a formar el grup de grellers, que després ja ho explicarem, i llavors s'hi incorporen noies. Tocar la gralla, està bé, tocar la gralla, està la mar de bé, no hi ha problema. Però llavors resulta que venen els Minyons de Terrassa, l'any 81, per les Desenals, i porten una colla de dones, i que em penso que la cap de colla era una tal Casa Amada, em sembla que era. I llavors allí hi havia l'acord, que només se podia fer màxim el 2 de 7, però elles fan el 4 de 6, encara que em sembla que vagi paren homes. M'assembla, no ho vull dir. Però llavors elles comencen a donar obertura i bueno, si les grelleres comencen l'any 81, llavors ja som a l'any 89-90, que llavors ja comencen a venir noies que volen venir als castells. Nosaltres ja no manem, la veritat que ja no manem. Mana ja el cap de colla és l'Eusebio Domingo Molina,
el fill del Sèbio, d'aquell és el Sèbio Domingo Forès. Doncs, i precisament a mi, quan és cap de colla, jo, quan deixo d'anar al davant, a mi el Saviet, li diem Saviet perquè va començar de petit, o aquest cap de colla, a mi sempre em va utilitzar i sempre em va dir, vostè quedis fora i si veu alguna cosa al fogo, vostè digui-ho. I vull dir que em va utilitzar, encara recordo l'anècdota, de que doncs, va voler saber exactament el 2 de 8 com se feia, i un dia es vam reunir al local, ja teníem un local nou vam inaugurar l'any 88, i me'n recordo que hi vaig anar amb els dòminos i s'hi vaig anar explicant els dos o tres que anaven al davant de la manera doncs, que jo creia que es havia de fer, perquè el 2 de 8 ja el teníem molt ben consolidat nosaltres. I llavors ells donen obertura a la dona. I som ja a l'any 91, som per Santa Úrsula, i em tornen a cridar, devia faltar un mes, que volíem posar crosses el 4 de 9. Els primers que van posar crosses van ser els de Vilafranca, si no m'equivoco, sembla que sí, l'any 87. I llavors ja hi era aquell dia, era tal dia com ahir, i ja vaig veure com ho feia, ja vaig veure que el agafaven ample, però després els terços els sabien tancar. Molt bé, jo li dic al Saviet, i al responsable de Pinyes i Forres, li dic que ho veig una mica precipitat, ensejar ara per aquest Santa Úrsula. Diu, bueno, doncs mira, doncs aquest Santa Úrsula, i el Santa Úrsula del 91, ho tornarem a fer igual, amb guillotines, per entendre's. I doncs, fem-ho així. I el vam descarregar, els dos únics, el 81 i el 91. Tots els altres només els carregàvem i queien. I llavors, l'any 92, ja amb més tranquil·litat, van dir, vinga, posem-hi crosses, i pujaran dones al forre. I van pujar, i havien de pujar quatre dones, que avui dia ja són mares de la canalla. I vaig dir, hòstia, quina diferència poder posar aquestes dones, hòstia, no. Són primetes, i la gent que van baix no pateixen. I sí, i va ser el 4 de 9 que vam descarregar el concurs de Tarragona, que va guanyar la colla joves, aquell concurs, i va ser la primera vegada que es va fer la tripleta màgica, la van fer ells, el concurs. Nosaltres vam descarregar el 4 de 9 aquell dia. Després van caure amb el 2 de 8, que tenien problemes, és igual. I per Santa Úrsula anàvem al davant. Nosaltres vam fer la tripleta ja, la tripleta màgica, que va inventar el Xavier Brutons, va posar aquest nom, i ells que anaven al darrere, la colla joves, la van tornar a repetir. O sigui que només la van poder saborejar 27 o 28 dies, perquè ells van ser els primers, però nosaltres també ja la vam igualar. I a partir d'aquell moment ja s'hi van posar crosses. Amb el 4, perquè ja he dit abans que amb el 3 ja n'hi posàvem, i homes, però el poder posar el 4 dones, a partir d'allí se va començar ja a incrementar, a venir dones que volien, entre elles amb elles, doncs bueno, però ara és tremendo, ara venen una quantitat de dones que fa pel món, perquè abans no s'ha lluït a micròfon tancat, o penso que sí, a micròfon tancat, amb el 4 de 9 que vam fer per Sant Joan, totes 16 eren dones, i ara que es va fer el 4 de 10, el 4 de 10 que vam descarregar a Reus, són 24, que hi han d'anar, 3x8, 24, i el responsable de les crosses, que és el Mariet, és la gent d'un casteller molt bo, que és gran i està jubilat, si entén la mar de bé. Oh, diu, a vegades tinc problemes, perquè volen pujar totes, o hi volen anar, i ara, doncs una cosa o l'altra, ara que s'enseja el 9 de 9, que ja vam ensejar per Sant Úrsula, i que em deia el cap de colla, em deia el Joan Ibarra, em deia, Pinyes, has faltat una setmana, si no, aquest 9 de 9 l'hauries vist. Dic, hòstia, que és molt precipitat, Diu, però que no vas veure la prova, Vam posar 6 anys. Doncs bueno, quantes crosses necessiten? 18 i 18, 36. Hòstia, 36 crosses. A l'ensaig vaig veure la mare d'una de les aixecadores, que és boníssima, la vaig veure descalça per allí, tu també et deus fer pujat, perquè la millor 36 en aquell moment no les tenien. Segurament que també hi van homes, alguns, però pocs, pocs.
Bueno, així doncs ha anat. Clar, és que llavors el món dels castells ha anat evolucionant amb una sèrie de coses, els mitjans informatius, el que és internet, les informacions que es donen, i vull dir, la gent ja saben de castells coix, la gent ja saben. I jo sí, si hem de conduir, tu em tornes a conduir. Sí, bueno, el tema de la música dels castells. Sí, ho havíem dit. Primer et pregunto, als anys 50 i això, hosti, quins grellers hi havia? Quins grellers hi havia? Jo agraeixo molt el llibre que va fer, em sembla que és aquest de Sitges, ja no em surt el nom, sí, nosaltres... Blai Fontanals. Ah, Blai Fontanals, de tots els grellers antics, que el tinc, el vaig poder comprar, i anava amb dues gralles i un timbal. I com a molt, tres. Per mi, des de l'any 63 que em va incorporar a la colla, fins a l'any 81 que vam començar a tenir el primer grup de grellers, aquells 18 anys, per mi, era un calvari. Perquè quan venia una contracta, la primera cosa, els grellers. Els grellers. Vam començar l'any 63 amb una colla de grellers que ja eren restes de grellers. L'any 63, hosti, tinc l'anècdota que el Pep de la Llet, la primera sortida que vam fer, jo li pregunto, bueno, Pep, i quins grellers vindran? Vindran el Joan de Puigpelat, el Serra d'aquí baix, que era un home que tocava amb els gegants, sempre havia tocat gegants, i llavors li van dir que, doncs, aviam si també podia tocar els castells, i llavors el Bernet que havia tocat amb aquest home, amb el Joan de Puigpelat, i llavors amb el gos de les cabanyes, que ara no recordo quin nom tenia, el gos de les cabanyes, o era mort o ja es havia desvinculat, perquè quedaven ja, els restos eren vells, estàvem a les últimes. I encara amb això el Joan de Puigpelat ho explico, perquè li dic, bueno, dic, quin què vindrà el Joan de Puigpelat? Diu, a peu! Puigpelat podria 4 quilòmetres. Sí, home, a peu! Això era l'any 63. Et sorprens? I collons, Pep, collons, aquest home és gran. I què vol dir? I vingut sempre. O però, si no hi veu, portava uns vidres d'aquells que en deien de cul de got, home, no hi... s'emprenyava el Pep. Pobre Pep, tenia feina per fer el 4 a 7 i només calia que jo li posés brosses al beure. Home, no hi veu com tu ni com jo, però la cuneta sí que la veu. Evidentment no passaven cotxes, passaven motos i passaven bicicletes. I sí, no pateixis, home, estigues tranquil, home, estigues tranquil que serà aquí. I dic, i marxar. Marxar ho direm a Pebrots, que tenia el taxi allà al davant de Cala Madre, perquè ell ja tenia rumiat que si es quedava a dinar li havien de pagar el dinar. I llavors anava més bé que marxés amb taxis i que dinés a casa seva. I allò ja estava acostumat, que allò era gran, eh? Perquè l'any 63 anem a Andorra i tinc la llista, i tinc la llista de l'any que va néixer, havia nascut al final del segle XIX, eh? Aquell home. O sigui que ja tenia 70 i escaig d'anys, eh? Doncs bueno, llavors, això, cada camp venia una sortida, vam tenir amb ells, vam tenir els de Sitges, el Joan Montaner, amb el Guillermo i amb l'Emilio, el timbaler. Després vam anar amb els del Vendrell també, quan vam anar, hi ha l'anècdota que l'any 74 és, vam anar amb el Tom de la Gralla, amb el Berenguet anaven? No, anaven amb el Serra, en Tom de la Gralla, el Serra i el Bernet, i anaven per la Cercavila, per Burgos, i s'atura el Bernet, que tenia el costum d'anar darrere dels grellers, s'atura, xiquets, si no ho mireu de coordinar una mica, no sé quina paraula va dir, jo me'n dono vergonya, perquè només sabien tocar el toc del castell, sabien tocar les matinades, el toc de vermut, quan marxàvem de la plaça, llavors una que en deien la Sireneta, en tant, i prou. Ja no sabien tocar res més. Doncs bueno, això l'any 74. I llavors, quan va començar a venir el Jaume Vidal, que no sé com va ser, que va començar a venir, perquè amb els de Sitges també tenien problemes, jo havia de telefonar al Joan, i llavors ho havia de coordinar, allà on treballava i tot. I no sé com va ser, potser amb l'Anton de la Gralla, que tocàvem junts, perquè me recordo que l'any 79, amb aquella cercavila que s'hi dit de la transició, també ja venia el Jaume Vidal i també es va aturar, i també amb l'Anton de la Gralla li va fotre un escàndol això que tocaven junts. Doncs bueno, llavors li vam caure bé amb el Jaume Vidal.
li vam caure bé. Ell de seguida es va donar compte de que la gent que anava molt davant de la Colla Vella teníem un tarannà diferent dels del Vendrell. I allò que diuen, que ningú és profeta de la seva terra. S'hi va trobar molt bé. Nosaltres l'any 79, quan inaugurem el local, nosaltres tenim un músic molt bo de la Marabú, que era el Francesc Fàbregas Clariana, de renom mai, que s'hi presta a ensejar, a ensejar-los. Però ell no és músic. Ell el màxim que tocava era el tiple de les sardanes, que és l'instrument que s'hi sembla més a la gralla, però no és la gralla. I buscant les inxes. I després al final doncs, van fracassar. I precisament és una de les coses que jo sempre dic, que està escrit malament i les mentides ja sabeu que ho he dit abans, que no m'agrada. El primer grup de grallers va sortir la Colla Joves, perquè la Colla Joves va començar a ensejar el Miquel Rus i ells, a l'any 80, sembla que és l'any 80, ja surten per Sant Joan, el seu grup de grallers, i nosaltres no sortim fins l'any 81. Si les coses haguessin funcionat, com he dit, aquest músic s'hagués pogut ensejar bé, d'acord. Molt bé, i llavors s'hi presta el Jaume Vidal. El Jaume Vidal diu, si voleu, si es posem d'acord, diu, jo vindria, diu, i els ensenyaria. Sí. I venia cada setmana, a vegades anàvem a buscar altres, a vegades demanava el cotxe al seu germà, que ell no en tenia, i venia amb el cotxe, tenia carnet, això, i collons, i gràcies al Jaume Vidal, doncs nosaltres vam anar anant, d'això, de grallers, i això anant passant dels uns als altres, i jo me'ls escolto molt, els grallers, molt, i els dic, i els felicito, i estic content, molt, i van guanyar, ara van guanyar, ara jo que també quan fem els concursos de castells, es veu que també, i van quedar primers, o primeres, perquè ara de timbalers a casa que totes són noies, però s'ho anant ensenyant en tots aquests anys, i ves com ha evolucionat. I amb això dels grallers també, la cosa també es desmarxa. A mi m'agraden les coses ben fetes i amb elles els hi dic, ja ho saben que me les escolto. Ara s'ha agafat una moda, no cal que digui les colles, que resulta que baixa un 2 de 8, que encara hi ha les manilles i deixen de tocar. Però per què? Per què deixen de tocar? Però que no ho saben, que el toc de Castella, que precisament és un toc anònim, és tan esplendorós aquest final que té. Doncs aquest final que té l'heu de tocar fins quan els segons ja ningú us veu, vosaltres heu de mirar de coordinar i tocar aquest final, que és quan se desfan les crosses i queden els 4 baixos. Allí s'acaba el castell. Ah, no. Es passa d'això ara. I no em vull fer de crítiques. Deixen de tocar quan em consideren que està descarregant. Ah, però, home, ells em poden dir, perquè la resposta jo també me la sé, poden dir, escolti, no comencem a tocar un castell de nou quan pugen els quins. Això no és el mateix, eh? No és el mateix, eh? No fotem. Però bueno, és igual, això ha sigut una anècdota. Bueno, a mi ja sabeu que a mi m'han fet diferents reconeixements, eh? Un dels reconeixements va ser doncs, aquests que aquí som tots, que l'any passat hi vam anar, d'això a una trajectòria castellera. Llavors, el més important que se m'ha fet i que ho va liderar el Josep Maria Domènech és la Creu de Sant Jordi. Jo no soc orgullós de res, però ho soc, perquè la Creu de Sant Jordi a mi me la van concedir, perquè com s'aconsegueix a tothom. La Creu de Sant Jordi, a nivell personal, s'acostuma a donar no pel que fas, sinó pel que has fet, perquè és tota la vida, el que has fet tota la vida. I per tant, l'acostumen a donar a persones que ja tenen ja 68 o 69 anys, bastant grans. I a mi va ser un cas d'aquestos que, i més a més, en aquell que li donen, generalment ni ho sap. Perquè si ho sapigués, poder no ho voldria. I aquest és el cas que em va passar a mi. Em va passar a mi, doncs, que això doncs, ho van treballar molt ben treballat, perquè doncs, tothom ho sabia, menys jo. D'aquí a casa, l'únic que ho sabia era el fill gran, la meva dona tampoc, perquè li van haver de demanar fotografies, i llavors, i d'això. Molt bé.
Doncs llavors, esclar, el que ho va... Va ser el primer, que seria... No, el primer va ser l'Emili Miró. L'Emili Miró. L'Emili Miró tenia 90 anys. Vas conèixer 90 anys? Molt, molt, molt. I tinc cartes que ara ja estan donades i que n'hi ha alguna que és una mica confidencial, però mira, ja veurem, perquè l'Emili al final va quedar una mica ressentit dels minyons. I amb les cartes que em feia a mi, n'hi ha una que no es deix massa ben parar. Però bueno, és així, la història és així. I com que ja han passat molts anys, perquè l'Emili es va morir el 93. Li van concedir el 91, quan tenia 90 anys. I bé, va ser doncs el primer casteller que li van donar a la Creu de Sant Jordi. A la Creu de Sant Jordi ja sabeu, o si ja sabeu, doncs, que l'han de demanar els altres. I llavors qui ho va liderar això va ser el Domènec, i va anar a buscar totes les colles que existien en aquell moment. Totes van signar, menys tres, i bé, jo d'això doncs, no vaig saber. Això era el 2011, i el 2011 ja me l'haurien concedit. Però va donar la coincidència que aquell any la van donar a la Roma Vallenca d'aquí Valls, que feia 150 anys. I esclar, dues creus de Sant Jordi a Valls, això no podia ser. I, bueno, i quan ho vaig saber, llavors amb el Domènec, es van discutir una mica, i no diré que s'haguéssim enfadat, però jo en un moment de la discussió li dic és que Domènec m'has utilitzat. I llavors se va emprenyar de valent. Llavors me va dir, diu així, què hagueres volgut? Utilitzant les teves paraules, què hagueres volgut? Que s'haguessin fotut el pa del cistell? Hagueres volgut això? Aviam, digue'm tu, que saps tant del món dels castells, una persona que se li pugui donar a la Creu de Sant Jordi, digue-me-la, perquè al moment que en trobaràs una, en trobaràs tres, que no veus que el que has fet tu al món dels castells no ho ha fet ningú. I llavors no hi vaig demanar disculpes, però bueno, doncs vaig pensar tens tot el món, perquè esclar, jo com a casteller sempre he presumit que quan vaig començar a l'any 63, jo sempre vaig aguantar primers anys, sempre. Perquè a més a més m'anava molt bé per vigilar, perquè jo ja sabia quines crosses, per exemple amb el 4, abans que jo digués crosses dins, ja s'hi havien posat, els veia. I com que era alt, totes aquestes coses es vigilava. Vull dir que d'aguantar castells fins que vaig poder, fins el 2010, que tenia 68, el 2010, quants anys tenia jo? 42, 68 anys, que amb el 2 de 9, en Forra i Manilles, que vam caure a Vilafranca, vaig anar per terra i em pensava que em trencava la cama, que vaig al mitjà, doncs vaig dir prou, s'ha acabat. I vaig a darrere de tot. Llavors, clar, amb la qüestió històrica, que vinguin historiadors, jo vaig ser des del primer moment membre del Museu Casteller, ara últimament he sigut del Consell Científic, amb la Miralles, amb el Pere Fernando i amb una sèrie de coses, o sigui que, esclar, he fet una sèrie de coses que hi haurà persones que des d'un punt de vista com a cap de colla ho hauran fet molt més, però que no aglutinen les coses que jo he arribat a fer. I per tant, potser sí que m'hauria molestat que l'haguessin donat a un altre i no ho haguessin donat amb un debat. Perquè jo aquí tinc les cartes donades gràcies a tothom, perquè llavors aquell any els de Vilafranca, que un dels que va donar molt de recolzament va ser l'Eloi Miralles, perquè quan el 2011 això va quedar parat, jo pensava que això ja havia passat, i hi va haver algú que em va dir, Pinyes, no t'ho pensis, això no ho està parat, això ja hi ha qui preta, hi ha qui preta perquè es doni la Creu de Sant Jordi a tu, i com de fet, el 2013 me la van donar. Bueno, de què hem marxat ara? Hem parlat dels grallers? Hem parlat. Si vols ensenyar alguna cosa, no? Bueno, aquí, un dels llibres... I després també es pot dir... I que és la que va sortir l'any passat, que això amb tots els que s'han fet un reconeixement, o que ells ne diuen, ara es fa aquí baix això ja, a tots els d'això. El 2011, premi a una trajectòria, i llavors també hi ha el Premi a Iniciativa Social, i llavors Ambaixador dels Castells, cada any. Això ho anem fent cada any. I a mi em va tocar, quin any era? El 2011, no, el 2011 els Nens del Vendrell, els 2012, el 2010, bueno, és igual. És igual. Aquest és un dels reconeixements que m'han fet, que aquí hi ha el d'això que donen. Llavors hi ha la Creu de Sant Jordi, això no.
Creu de Sant Jordi, deu ser això de qui sota? Sí, deu ser. És igual. Sí. Bueno, hi ha la medalla i llavors hi ha la placa i tot el que sigui. Llavors, a conseqüència de la Creu de Sant Jordi, esclar, llavors em van cridar al Col·legi Baltasar Segur. Aquí sempre, cada any sempre hi ha algun estudiant que sempre que fan la tesis del segon de què és allò? Sí, segon de batxillerat, això, sí, que els hi demanen per fer. Jo sempre em presto a tothom, a informar a tothom. Llavors, un dels llibres que jo agraeixo molt és aquest, Els xiquets de Valls durant el primer franquisme, que precisament el va fer aquest noi, Alexandre Cervelló Salvador, que és de Gandesa, i és un llibre que el va treballar a base de bé, i que jo, és aquest xicot, Alexandre Salvador, i que jo aquí hi vaig treballar molt, perquè, esclar, jo encara li vaig dir, escolta, i cada vegada has de posar el nom aquí baix, del nom complet, diu, sí, sí, diu, això és així, això que són les normes, perquè li va donar recolzament a la Universitat Rovira Virgili. Es veu que ell volia fer per la guerra civil, i van dir, això, guerra civil, està molt treballat. I llavors no sé com va ser que van sortir els castells. I llavors li va dir el director de la Universitat Rovira Virgili, que ara me'n recordo el nom, veus, això estaria bé, això sí que estaria bé, i sobretot tu, que tu ets una persona que ets de Gandesa i no estàs influenciat per ningú. I va començar a treballar, ja dic, del 39 al 60, i mi em va fer treballar molt, aquí vam treballar molt, perquè sabia noms, que trobava les llistes, però no sabia el nom complet. I jo aquí, hi ha totes les actuacions que es van fer, aquí, per exemple, inclús hasta hi ha, això ho tinc aquí, fixa't, diu, relació de castellers morts durant la guerra i la colla amb què anaven. Doncs tot això ho vaig poder aclarir. I ho vaig poder aclarir gràcies a una senyora que es va morir fa 3 mesos, nascuda l'any 19, amb una memòria impressionant. I que aquesta senyora m'ajudava a mi. Aviam, Lola, fulano de tal, sí, home, fulano, em donava pistes. I veus, aquí veuràs els noms, el segon cognom i el renom que tenia, i la colla en què anava. No? Per exemple, però és que aquí, des de l'any 39, que és quan s'acaba la guerra, fins a l'any 60, ho treballa d'una manera, en fi. I llavors aquí hi ha algun puesto que dona a entendre és de que els castells estaven tan fotuts que l'any 62 l'Ajuntament ja es tornava a plantejar a tornar a fer un patronat de castells com havia sigut abans. El patronat de castells, quan queda la colla sol l'any 47, que torna a sortir la colla vella, allí es forma un patronat de castells, però la colla vella no, perquè el Fàbrega es diu, no, aquí de colla vella i colla nova res, aquí xiquets de Valls. La colla vella no hi entra. Molt bé, doncs l'any 62, pel que em va explicar, tornaven a plantejar altra vegada de fer un patronat. Però si no necessitava un patronat. El que necessitaven era un pancaire. I mira, van tenir la sort que van trobar Francesc Pinyes, que va ser un pancaire amb la cosa administrativa i amb la cosa de posar ordre als castells. I així. Això és molt important, no? No veien els castells que es fan ara, sinó que és ordre. Home, és que jo sóc una persona... Això que he explicat de la recuperació dels sogres, m'agrada que ho hàgiu gravat, perquè això molta gent no ho saben. Tot i que vam procurar, quan se van fer els dos tombos del cinquantenari de la recuperació de la Colla Vella l'any 47, i diu, ho expliquem bastant bé, clar, una cosa és que t'ho expliquin i l'altra cosa és que tu puguis explicar. Sí. Només ho puc explicar jo, sí. Perquè el Romero, com he dit abans, tenia 19 anys, i ell també sabrà moltes coses i per sentir-les explicar, però no les ha viscut, no les ha viscut com jo. Perquè, repeteixo, si no hagués sigut el pet de la llet, no ho sabem mai el que hauria passat. No ho sabrem mai, però els fogues no s'haurien començat. I totes les coses tenen un principi. I si després no hagués vingut el Bartolí i hagués pres la decisió d'intentar el 4 de 9, tampoc sabem el que hauria passat. I avui dia, doncs, el món ha anat evolucionant i ara, en aquest moment, hi ha dues coses que són importantíssimes al món dels castells, que és la quantitat de persones que hi van, que s'hi han implicat, i sobretot les xarxes. Jo amb algun els hi he dit, i sí, home, teniu molt de mèrit, fer el Pilar de 6, el Pilar de 7, el Pilar de 8, molt de mèrit teniu, però teniu la xarxa, que nosaltres quan vam descarregar els de Vilafranca i nosaltres, que el primer Pilar de 8, nosaltres el vam carregar al concurs del 98 i el vam descarregar
aquí vaig per Santa Úrsula el 98, no n'hi havia de xarxa, eh? I els pilans eren unes carmenta canalles, eh? Perquè quan caies amb el pilar, després aquella canalla o pujava o ja no et volia pujar més. I ara amb la xarxa, home, ensejant, els deia, mireu, els castells que el concurs de Tarragona de l'any 70 no van poder fer. Pilar de 7, primer fan el pilar de 6, pilar de 7, tot sencer, i dos de 8 en foga, tot sencer. I 4 de 8 nets, si no fos la xarxa això no ho podríem fer, 4 de 8 nets, eh? Jo, això, no sé, però... Ah, 4 de 8 nets els saps. L'assaig, clar, no. Sí, l'assaig, i tant, i tant. Ja infinitament més tranquils. Ara, i llavors la quantitat de persones que hi ha, perquè és clar, si no hi hagués una rotació de castellers, els queixos castells d'en Foga i Manilles costen d'ensejar, eh? Ahir, pel que he vist a la fotografia d'avui, que jo soc subscriptor del Punt, del Joan Beumala, hòstia, aquell 3 de 10 va ser un 3 de 10 de postal, que dic jo. De postal, i els de Mataró també, els caps grossos, també foten uns castells ben fets, eh? Perquè es van trobar a Lleida i ja li va dir, vaig a Castellví, hòstia, dic, és que foteu uns castells macos, cony, macos. Però bueno, doncs és així. No, això, en fi. Hem passat estona, eh? Hem